Ja està. Ja? Vinga, ja estem aquí. Bon dia, oients, i Sou, no benvinguts... se't veu. Perdó. Com que no? Perquè està com ajupit. Ah. Sí, està tapadit. T'has de ficar entre el pitra... Ara, aquí està. Entre el pito. Sí, exacte. Vinga, va. Tocar el pito. Va. Bon dia, oients, i benvinguts al Cap dels Divendres, un podcast casolà pels millors paladars. Un podcast on, durant una conversa casual entre amics, elaborarem el millor kebab mai vist, amb seccions innovadores, notícies pintoresques i bona música. Tot això ho condimentarem amb el nostre humor més incorrecte i actual. Els cuiners del kebab d'avui seran en Daniel Zou, una de les dues persones del món que viu envoltat de monedes, essent la primera rei emèrit amb diners de les armes de Sierra Leona. Hòstia, vaya intro, no? M'ha encantat. Ah, vale. En Guillem Vega, fan profund del cul del seu gos. Hola, què tal? L'Albert Vidal, pro-Rússia per meme. Bones. L'Adrià Martínez, addicte a les MILFs. Vale. I jo mateix, Martí Barnués, manat a dirigir la cuina per entregar l'oient el seu sopar a domicili. Ara sí, comencem. S'ha entès, no? Estamos ready, estamos ready. estamos Bueno, ready. la primera part del show la pots repetir, Vera? Que Vale. no ho he gaire clara. Una de les dues persones del món que viu envoltat de monedes, essent la primera, el rei emèrit, Ah, sí. amb els diners de les armes de Sierra Leona. Però Per què el rei emèrit? Sent la primera, Perquè rei no és el emèrit, rei d'ara. amb els diners, el que la moneda, el rei. Viu envoltat de monedes, de les monedes que va treure de les armes de Sierra Leona. Però tu dius, envoltat de monedes, la primera és la del rei emèrit, amb les armes. No té correlació, això. Que les va guanyar per les armes. Però estàs venent parlant del Zou. El Zou Sí. va guanyar... No, perquè el Zou és una de les dues persones del món que viu envoltat de monedes. Ah, Escolta, joder, un moment, aquí està... tio. Aquí. No, la teva construcció sintàctica Vale, no és què, clara. No què, és clara. què heu dit abans de català per què? Català per... Català Per Catalunya. de tant en quant, no? Per Junts. És que no sé, heu dit alguna cosa així. Què? Junts per Catalunya. No, que, Català pel que interessa. català perquè interessa. Ah, En sí, Guillem vale. Vega sembla que és català perquè interessa. Sí, perquè... No, és que l'altre dia ens ho vas demostrar. Ara, Sí, què? és veritat, amb Escolta. el comentari que va fer l'Adri del compte. Sí, sí, sí. Però si era la seva secció, cabron. Era Ja, era la seva secció I i... jo no m'ho sabia. I pues per això... Però jo he pres el català de la calle, de la vida. Sí, Què sí. he pres d'utilitzar-lo? No hagués tret un màster aquí de catalanografia. Què dius? Jo què sé. Estic sentint... Guillem Vega és un espanyol? Vale. Parlant de... Bueno. Bueno. Puc introduir jo la primera notícia? Sí. És que sé que no la tindràs. Vale, perfecte. I va relacionada amb el tema. Vale. Que de l'Edes, coño. El nou Pokémon, la nova generació. Sabeu on està basat? Zeta. Sort que he pres un cafè, tio, perquè em vaig a per un altre. Sí, Però no? que està basat en Espanya. Seran Pokémon espanyoles. I què és el Pokémon Ibèria? No, Pokémon, el Pokémon Toro. Escarlata i Pokémon Púrpura. Púrpura D'Espanya. fent relació a la República. Ah, pensava que el Axo grup de Ibex. Purpurina. Sí. No sé. Pensava que era per la cançó de Púrpura. Jo crec que és per la No, relació el cromàtica grup de Purpurina. que el groc Ah, i no. el vermell queden ben La bé. cançó És és un grup o és una Purpurina, cançó? és la cançó, no? Ah, vale. Purpurina. Sí. No, però que és veritat, que jo estic estudiant a disseny. Fas disseny? Faig disseny. Com està fet tu, disseny? Què faràs tu disseny? Si he de fer una revista, hauré de saber composició cromàtica, composició de la pàgina, hauré de saber... Vale, alguna un moment, l'estem explotant de menys, aquesta persona. Guillem, Ah. 2022, Mo- programació, ja, però és que, programa... Espera, s'explica i ja està. En Guillem Vega havia de fer una intro i després de tots els seus estudis de composició, disseny, edició, no sé quantos, El curs passat vaig fer una assignatura que era... Edició de era vídeo. d'edició de vídeos també. I no després soc capaç de posar un text en una imatge. no, en un vídeo. Però... Avui he perdut el vídeo, la intro, i no sé per què. He entrat i està tot vermell, bloquejat. No puc fer res. I després estic jo, que a segon de batxillerat vaig fer una intro de Pornhub personalitzada amb After Effects. És veritat. Ah, ja sí per que- un ja treball sí de que català. passa. Per un treball de català. És veritat? Saps què s'ha pogut passar? Et va Guillem? ficar bona nota, no, el profe? Bueno, era una profe que no li caia molt bé. T'havia en compte que suspenia Era totes les argentí. coses de català. Era l'argentí. Què va? Però que argentí, si està parlant de batxillerat. Ah, pensava que deia profe de... No. L'any passat... Li estem pagant L'any un passat sou, estava en un i està cicle. aquí com... Qui no Sí, vol i encara segueixo. Per això, però té un profe al cicle que és argentí. I d'altres nacionalitats. Va, anem amb les notícies de la Bueno, Pokémon setmana. espanyoles. Això no importa, vamos, a ningú. Pokémon Hi ha un espanyoles. toro. Bueno. No sé, no he jugat, vull dir... l'han anunciat. Seran molt amigables, dic jo. O sigui, seran... Per què? Perquè són espanyols. Ojalà hi hagi paella. I... Què diu? Sangria i...
jaja, amb tomàquet. I En comptes de créixer valles... hi ha una regió que es pot Creixeran independitzar. chorizos. Que és una pena que no tinguem cadascú un micro, perquè si no us moteixaria el micro de tant en quant i ja està, saps? Jaja, fuet. Jo crec que els enemics La Sagrada Família. l'organització criminal d'aquest joc serà ETA. Què dius? Oh, saps quin seria el Pokémon legendario? I per tocar la pokeflauta has de tocar la cara al sol. Però perquè molaria s'aixequi. un entrenador andaluz, ¿sabes? Ay, picha, aceituna, que me he cansado de luchar. Déjame A ser una l'Snorlax que secta. et barra el camí és un Que sigui andaluz. andaluz. I li has de Hòstia, tocar pues sí. alguna cançó perquè Però de s'aixequi. 3 a 6 no el pots despertar, per molt que tinguis la pokeflauta. No, picha, déjame Jo dormir. Claro. proposo com a Pokémon legendario el floquet de neu. Hòstia. Això li sat, perquè es va morir. Ja, però és una memòria. llegenda. És lore, és lore. Claro. Tu, va, És el Harambe Shiny. notícies de la Que te setmana. calles. Notícies de la setmana i ja està. Harambe Shiny. Joder, és que... Vinga, va. A veure, És el que et va escapar i el van matar. No es va escapar, va. Un nen va caure a la Va gàbia caure i el va... i el van matar. Des d'allà tot ha anat a la merda. Tercera Guerra Mundial per culpa del de la gàbia. Covid. És veritat, tot. sí, sí, sí. Vinga, va. A quin any va morir Harambe? 2016. 18, Per dir alguna cosa, no? Sí, sí, és 2016-2017. Sí. 18, 17, no? Ho puc buscar? Si vas a Ho busquem en riure, directe. Busca-ho. A veure, Però que el Harambe és un fet històric, que van ser, tio. Qui va descobrir Colón Amèrica? 1492. 2020, what the fuck? Pabu, que és el 2016. Saps Quin el dia, cabron. saps el dia? Va. 25 de maig de 2016. Ui, Quin dia? 28. Però què és això, De tio? maig. Sabeu que he dit literalment l'estreno de Star Wars, que era el 25 de maig? Ah, que De cabrón. veritat, és que no es pot viure amb aquest xaval, I l'he clavat. Bueno, no l'he clavat. És que tu, entre La el teu foto gos i està Star contigo. Wars, No para. no sé qui dels dos li dones més pel cul. Bueno, primera notícia de la setmana. Sí. Enxampen un home que ha conduït sense carnet 70 anys... sense carnet i sense assegurança, 70 anys a Anglaterra. O sigui, portava 70 anys sense carnet ni assegurança. Si ja condueixen al revés, tampoc em ve d'aquí. Vale, Saps per què condueixen així? D'acord. Sí, perquè el... Bueno, és que és molt llarg d'explicar, no m'ho expliquis. Quan saludaven amb la mascarra i ja està. Mentida. És perquè, per veure si portaves arma o no, com l'arma la portes aquí a l'esquerra, llavors si tu vas conduint per la dreta... Però saps que és un fet històric, no? Sí, saps que és veritat, que era perquè veiessis si la persona anava Però era amb quan bones anava en intencions o cavall, amb- Clar, sí, ara en no, cavall. cavall. Ah, vale. Llavors, perquè es veiés l'arma, Mhm. havies d'anar a l'esquerra. Mhm. Llavors tu veies si era amic o enemic. Però perquè portaven l'arma a la dreta, no? Serà perquè portaven l'arma a la dreta, sí. Joder, però si dispares amb la dreta, no? Bueno, dispares o treus l'espasa... Bueno, Clar, i després sortia un que era zurdo i... Ah, no, clar, i perquè Ah. treuen l'espasa amb l'esquerra i amb la dreta l'escut, que és el que pesa més, no? O no? No ho sé, continua, a veure. Vale. El govern balear rectifica i no inclourà el castellà com a llengua vehicular a l'escola. Ullo, això li han de fer un 155, eh? Sí, totalment, no És sé. una jo declaració quan he de vist- guerra, És una declaració importantíssima, això. Va, Ayuso, a la te puta. queremos. multen No. con... Ayuso, no? Però si ha guanyat, ha dimitit. Ha dimitit el... Sí, però ha dimitit, Li però queda un encara mes està al allà. Pedro, ai, al Pedro Sánchez. Ara comentem sobre això, va. Sí, ahora comentem. Multan con 800 euros a un hombre que acudió a la policía para denunciar un mal servicio de una prostituta en Valencia. Això ho puc Però comentar. això no s'ha d'anar a l'oficina del consumidor. La carta de reclamació. Clar, és que, Sí, què que- fan què fa anant a la policia? Si podria anar perfectament al consumidor. Però em sembla que van denunciar després el tio aquest per ser un putero. El van denunciar Vale, després. un moment, és que el van multar amb 800 euros. Ah, vale, però ja... Ah, És que no està TNI. És No. no, No, però no, hi havia no, una, notícia no, per hi havia una altra això. notícia d'un tio que va anar a denunciar que una puta, una prostituta, no havia satisfet el seu servei, o sigui, no havia acabat el servei, i aleshores la policia el va denunciar o alguna cosa així, Vale. per un putero. Literalment la notícia que... És que- el Pues que eso. acaba de dir. Ah, vale, pues ja està. Este men, Ah. este men. Està Pues, a la dieta. i això no ho vam parlar. No, No vam parlar. No, The Wild Project. ho vas parlar tu sol, tranqui. No, del Wild Project. No, jo m'he vist totes de White Project. Jo no miro notícies i l'únic que veig és The Wild Project. Vale. Ahora has visto Twitter. Una panadería de Hialeah, un pueblo random, ofrece lo último en cakes, pastizos, de croquetas con vainilla y Nutella. Y mira que viscosas Pero- asquerosas, ¿eh? Pero las croquetas son de vainilla y Nutella, si no tengo mal antes. Però són No? croquetes, o sigui... Bueno, pues llavors es diran, Bueno, es diran croquetes, però no saben croquetes. Nah, no son ben bé... Bueno, diria que no. És com- Però si són el croquetes gelat normals, fregit també es fa. si són croquetes normals, he de dir que jo me'l menjaria, la veritat. O sigui, la no. vainilla.
Bueno, sí. A veure, la Vena Vainilla no em fa molta gràcia, però... Bueno, jo si tens una Mira. pistola, fotran un tret al cap. Però- Si em dius que ho fan, que li diuen d'esto i són com els xuchos, que són fràgils Ja, ja. també, pues, Però li posen xocolata a tot. Ara, jo què sé, li posen xocolata a un bistec. Això I luego és caca. tradicional. Sí, Mexicà. tradicionalíssim. Bueno, És Mexicà. tradicional. Sí. Mexicà. ¿Qué dicen mexicà si no tenen xocolata ja? Sí. Bueno, A diguem Mèxic. bé, m'haurà Però si de ve menjar la polla un Cuba altre o cop. No sé on, el xocolata. Que sí, que a Mèxic és molt tradicional posar la xocolata però només negra. I llavors, bueno, si és el cacau, una tal tradició, qual. la xocolata també... Bueno, va. Duro, Vinga, va. Ojo, Israel condena el ataque de Rusia en Ucrania, que viola el orden internacional. La única que I els talibanes també. En fin, la hipotenusa, Vull dir, En fi, la hipotenusa. Els Els talibanes talibanes també... els han talibanes- enviat una carta de que resolguessin els conflictes Molt bé, en peaceful. molt bé. Ens agrada. O sigui, calmadament... Però fa gràcia perquè és literalment la hipocresia. O És sigui, l'antítesis. els israelites dient... Mentre estan en guerra, mentre un estan en guerra... conflicte internacional. Bueno, l'altre titular era que Israel bombardejava Damasc. O sigui, pues res, unes hores abans de fer aquest tuit, saps? No sé. Bueno, són uns cachondos. Israel. Israel. Jaja, broma, broma. Simplemente Israel. Bromita. Bromita. Israel Betis. Va, decomisen 51.000 preservatius caducats en una sauna de Barcelona sense llicència. Algú m'explica aquí? Què vol dir decomisen? Decomisen, Els però és que... treuen. Sí, Ah, que Però la comisen sense llicència o la sauna era sense llicència? la sauna era sense llicència. Perquè aquí l'ús de les Però saunes és important. els preservatius estaven caducats. Però 51.000? Quanta gent va crear sauna? Poca. Home, Si no, si s'han gastat. caducat, Ah, bueno. poca. Bueno, Quin tipus de sí, sauna clar, era, està també? 51. Quin tipus de sauna era? No ho Perquè diu. els problemes de les... No ho diu. És veritat, i per Però què no no crec que- preservatius en una No, sauna? no crec... Depèn de quin tipus de sauna. O sigui, en la sauna... Va, escolta, Les, mira, les del Marroc. et falta carrer, però... No, però una cosa, una cosa és que tu a la sauna facis el que vulguis, però que a la sauna ja... O sigui, Jo- t'ofereixi l'oportunitat de fer això, O sigui, en el cas de... Espera, però la sauna és per que Sí. agafar calor, jo què sé. si venen preservatius en els lavabos de les unis, Sí. Home, perquè no s'embarassi la gent, això ho veig Ho bé. vas estudiar, Aquesta- no? Eh? Vas vas estudiar... estudiar en Però principi. ja, Pues imagina't en una vida sauna... universitària- Imagina't en una sauna... perquè m'has ensenyat Però a veure una Vols cosa. dir que has embarassat una noia, aquí? What the fuck? Arroba policia. Digues. Tigre. Literalment de dir alguna cosa, però... Home, a veure, si estàs envoltat de sauna, doncs és el moment perfecte per intimar, saps? Al voltant... envoltat de sauna, però en plan, Envoltat de 8 sauna. saunes Fort al d'aigua, voltant teu. saps? Tu estàs en una plaça amb 8 saunes al costat. Sí, sí. Literalment a Finlàndia hi ha una sauna per cada edifici, doncs allà pots follar-te qui vulguis, vull dir, vamos. Bàsicament, bàsicament. Això els hi va. Per això són tan feliços. Sí, sí, feliços, Pues rics, això tot. moltíssim, al final. No, no, no. Ah, per això Finlàndia són- Àfrica... Era dels països més feliços, no? Perquè és una sauna, jo. Als països nòrdics es suïcida molta gent, tot i que viuen molt bé. És la paradoxa de Hemingway. Bueno, bueno, veritat? que... No, és veritat. Vale, és veritat. Quina gràcia Sí. fa el tonto de la classe. Vale, pues ho dic. No, va fer gràcia que ho ditgessis. Vale, va. No sé qui és Hemingway. Últim, Això ja em quadra més. últim titular. Retiren senyals de trànsit per despistar les tropes russes. Dios. Jo crec que... Però sent de cul, en realitat. Jo crec que amb això ja Ucraïna ja es pot rendir i ja toma por culo, És molt... Sembla una miqueta com de... els dibuixos del Correcaminos. Sí, sí, sí. O sigui, en plan, tu, com a exèrcit rus, aniràs amb un tanc, que a saber quan deu valdre el tanc, però, claro, no aniràs amb GPS, no fos cas, que, bueno, no sé, és que com ja hi ha senyals... Avui en dia no tenen ni mòbil, No, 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 no. que ja s'ha parlat molt de que hi ha bastants joves penjant coses de TikTok mentre estan Sí, allà enmig ucraïnesos, de no? ucraïnesos. Que fan balls a TikTok i Fan coses. balls de TikTok Bueno, allà Bueno, com el de Fornite, la es carreguen un rus i diuen, vinga, va, agafa un default dents, allà. Però és que una tercera guerra mundial Totalment, totalment. enmig de l'època de De miners, TikTok. ojito, Que encara no és tercera guerra mundial, ja De veurem. moment. Quan es fiquin els americans, Aposteu... sortiran una de vídeos. Aposteu que hi haurà tercera guerra mundial? Jo crec que no, Jo crec que no. Jo crec que no. Es quedarà en bromita d'aquí. Però un mes. imagineu la situació de la Guerra Mundial en què, jo què sé, estem fent una missió secreta i de cop ve un tio, un jove, que està gravant un TikTok i els grava. I en plan, era la missió més secreta de no sé què, que volíem fer un flanco per no sé què. Clar, ara mateix no poden, o sigui, està tot gravat. Una pregunta, societat per algú té una secció al respecte d'això? Jo vinc a parlar del Específica, Denver, no? bàsicament. Jo més o menys. No, pues ho podem parlar ara, sí. Bueno, perquè quan vulgueu, no tenim específica de la guerra. Heu vist el vídeo la guerra de Rússia. de les tropes ucranianes, d'uns militars ucranianos? Bueno, sabeu els
txetxens, Els de Txetxènia. els de Txetxènia que estan ajudant els russos Mm. i que gran part de la població d'allà són musulmans. Sí. Hi ha un vídeo dels militars ucranians Menjant amb les bales embrutant-les amb tocino Hòstia. per disparar. Más 100 de efectividad. Ja ves. Más 2 de veneno. És l'habilitat de la... Hòstia, és que probablement si li dones el peu no es morirà, però si veu que la bala estava embadurnada en tocino, Però es això es pot suïcida. considerar crims de guerra? Només dic això, O sigui... Totalment, totalment. Però és com és un castigo posteriori, saps? La bala et mata i després te'n vas a l'infern. És pitjor encara. Perquè has posat el porc. Sí, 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 sí. Bueno, no ho sé. O sigui, si et foto un tret amb porc... Potser ala fa excepcions. Clar, Foten un tret amb porc. Clar, no és culpa teva, no? Vull dir... Una cosa, algú s'haurà mort perquè li haurà caigut un porc a sobre sent Sí. musulmà, no? O que l'haurà atropellat un porc o alguna cosa. Crec que si ets cristià et mata igual un porc. Sí, sí, sí. Clar, però un cristià li surt la polla. Aquesta, bueno, Però pues els vale. musulmans el que no poden és menjar porc. Ja. No que no se'ls hi caigui un porc a sobre. No, però el porc és animal prohibit, no? Però Bueno, tu pots tenir un porc de mascota si vols, mentre no te'l mengis. sent musulmà tens un porc de mascota? Jo crec que sí. No sé, sembla hauríem de Sí, parlar, però no? normalment els hi fa fàstic als musulmans, Clar, no? no? El tema Sí. porc. Ja Perquè és més que res... No, res. És més que res perquè l'animal és... En plan, com que és dolent per la salut. O sigui, la història Per això, però si del no porc se'l no era, mengen, no no era pot que ser. un profeta estava enmig del desert, es va trobar un porc i se'l va menjar i es va estar malalt. O una persona... Sí, important. bueno, que algú es va menjar un porc i no sé, estava malalt el porc i li va deixar la pell lila. I des Això d'aquell era- dia es va dir que no... Però és així. La cosa era que el Sí, porc sí, es sí, fa sí, malbé sí. més ràpid. Hi havia una febre porquina en aquella època, o porcina, o no sé com es diu. I llavors, pues, no sé, pues, com lo de la circumcisió, que li atribueixen motius religiosos, però en realitat és un motiu, és supervivència, saps? Claro. No et mengis el porc perquè et moriràs, però perquè la gent no se'l mengi, m'invento que Alà va dir no sé què. Si tens prepucio, se t'infecta perquè entren granets de sorra en el desert, pues te'l tallo i m'invento que és per Alà, que diu no sé. O el déu jueu. És que que no sé. ara és molt savi, eh? Sí. Molt. A veure, per què? Tot això que estàs dient, Ah, ell ja ho deia. Clar, sí. Protegeix la seva població. Claro. Espera, un moment, La podem seva no parlar, població som podem tots, no parlar en d'aquestes realitat, coses? Perquè potser un dia d'aquests... No es funen. Mira, mentre parleu, obro les notes i vaig a dibuixar Mahoma. No, no. Vinga, va, sí, al final del podcast el A volem tomar veure. per saco. Al final del podcast. Oye, una cosa, jo no vull que em decapiten encara. Però és si broma, és broma, és Mahoma broma. és un No ho faré, profeta, no ho faré. és un profeta. No Però saps que és il·legal dibuixar Mahoma. Va, Sí, ja. ara. Claro. No, que està lleig, no, que et maten, vull dir. Sí. Això Bueno, ho van fer a els, veure, et ho van maten. fer els de la revista francès. Sí, però... Aquella. Què passa? Iepa. I... Què està dient? Els de Charlie Hebdo. Que et maten, però que això que et maten... Bueno, Home, et mataran els més radicals i ja està. terroristes Reconduïm el islàmics. tema i tornem a la guerra, que és el que estava. Vale, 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 vale. Anem a passar de crims de guerra als Segur altres que crims de segur que s'ha guerra. ficat Anonymous, també. Sí, els ha hackejat a Rússia. Ha hackejat tots les pàgines web del govern i també la televisió i està ficant imatges d'Ucraïna. Perquè tenen una censura que t'hi cagues Clar. en comunicació i difusió d'informació i llavors pues, han hackejat les teles i estan ficant a les teles en obert tot el que està passant a Ucraïna. Però tu M'ha sí. agradat molt el bloqueig econòmic de Canadà, que ha banejat el vodka rus Ah, sí, i ja, ara no, només no. es pot comprar vodka finlandès. És veritat. Flipa, eh? Uau. Grande Per Canadà. ajudar a la guerra, Grande Canadà. Veu veure quan la ONU va votar les sancions a Rússia? Que l'únic que va votar en contra era Rússia. Va fer molta pena. O sigui, a veure, pena no, però... Home, clar, si haguéssim votat a favor, una miqueta trist, En també. contra no és el rus. jo crec que és la capital, llavors. No, i van votar neutral, molts. Ah, bueno. Xina, suposo. Bueno, és que Sí, potser hi sí, havia Xina. aliat. Però què estan votant? No? Bielorússia, segur. A aplicar implicar sancions. sancions com a mesura de càstig. Però a Bielorússia. causa de la guerra. Clar, home, clar. Bueno, No, també, de fet, estàvem parlant, el dia que van començar els bombardejos, estaven enmig d'una reunió de la ONU. Sí, Hòstia. Sí, n'hi havia, Justament estaven enmig d'una Putin- reunió de sí, la sí, ONU sí. que estaven decidint... estaven parlant el tema de que, oye, els russos aparteu els soldats que teniu a la frontera i pacteu diplomàticament amb Ucraïna i van fer una pausa per descansar i al tornar els hi havia sonat el mòbil i es veu un vídeo en directe com li sona el mòbil de que estan Dios. començant a bombardejar. És Bueno, que Això no el- és... Si no es fa res, vaig a tocar la càmera que està una mica Sí, torça. els presidents de molts països estaven fent els seus discursos
que sisplau, que es pensés això d'entrar a Ucraïna, que estava malament, no sé què, i Putin hores abans ja havia ordenat que comencés l'atac i va anar allà igualment com si no passés res. Literalment Putin va estar. Però Putin estava allà. Clar, era No, una la- reunió Sí, de... representant. No, a la de la ONU no estava, estava el Quan representant... va començar l'atac. Quan va No començar estava. l'atac no estava el Putin, estava el representant de les Nacions Unides, que no és el Putin. A mi em sona que va parlar i tot. No, va parlar el rus, Ah, vale. Pues, bueno, que estava... tot basado, allà que fica Unió Federal de Rússia. De Rússia. Que Llavors, va jo bé. crec que durarà un mes la guerra. Molt més que No crec. Hauria sigut graciós que a mig Sí, que sí, d'aquell que discurs, faré- jo que sé, volen dir vale, doncs en aquesta zona no traurem uns quants soldats o no sé què, o saps, per pactar coses. I de cop va el ministre de Rússia i digui, mira, tota aquesta zona i senyala tota Ucraïna i diu, aquesta zona, pues, jo què sé, fent referència que Ucraïna ja és seva. Bueno, ja ho alguna estan cosa- dient, bueno. de fet. Però en plan, Ara Làtvia i no sé què són independents, no? Que hi havia dos territoris I d'Ucraïna. sí, però ara mateix ja tenen tot Kiev Donetsk. rodejat. I Donetsk. Si tenen tot Kiev rodejat. Sí, No, crec però que això- sí. El president d'Ucraïna ha dit que no, que Kiev encara és seu. Sí, Kiev Sí. sí, però tenen tota No, la part del nord-est i el sud-est. El Donetsk aquest està... No sé si... No, crec que no Està tocant està... a Rússia, no? Sí, està tocant a Rússia, o sigui, està... Són els que es sentien més russos de tots. Sí. Sí, que sí, ha però fet- la part en quant a territori, però sí, aquí ja estan al nord-est i al sud-est. Però què té a veure això? Ah, El no, territori pues que és ja molt estan- gran. Ja, però que ja estan, o sigui, que ja estan... A la capital. No, però aquests per culpa d'aquests va començar la guerra, en plan... Mm. Aquests es van autoproclamar que eren de Rússia i... Segur que han bombardejat el zoo de Kiev. Em va fer pena quan ho vaig veure, tio. Hi haurien I ara què rius tu, cabrons? Tio, Quina gràcia, han mort els pingüins. Tio, de veritat what que the rient. fuck, tio, o sigui... No, però que és una cosa que no es parla normalment, però què passa amb els zoos quan comença una guerra? Tots Jo crec els que hauríem de animals fer un hi ha. judici. Crec que un capítol de Doraemon parla d'això. És veritat, que hi ha un elefant que... Sí, sí. Hola, hola, vaya recuerdo Però una cosa- desbloqueado, Pitram. T'ho juro. Hola. No me'n recordo com era el capítol, però jo recordo un capítol Que sí, i que era estaven en supertrist, guerra. que es moria... I que em sembla que l'alliberaven a mig de la muntanya o alguna Buah, vaig a buscar-lo. No he parlat. Bueno, no per res, però No, jo, però miro aquesta nit. personalment, a mi em faria bastanta gràcia estar a la meva casa tranquil i veure un cap d'elefant volar por ahí. Ah, perquè- quina vaya gràcia, puto savi. tio, Dios. Animals que estan a punt d'entrar en la categoria de perill d'extinció. Quina gràcia. Elefants volant. No he dit quin tipus d'elefant. Tots estan fatal. No, Sí, l'elefant No, africà el que està dic jo- fatal. I el que l'altre és dic- l'elefant asiàtic, el que que dic està jo encara no, pitjor. el que- No hi ha està més elefants. esclavitzat. Quin elefant més hi ha? bueno, jo estava dient... L'elefant europeu. Saps que Exactament. Hi havia un, Sí. però es va extingir. Llavors. El Era vam un mamut, extingir. No sé si era un elefant o un... No, era un elefant que hi havia a Europa. I un bisonte europeu. També. També hi havia el lleu europeu. És veritat, hòstia, com sap aquest tio, Le sabe, Hòstia, no Ara sabíem em que... sorprèn moltes No me'n coses. recordava que eres zoofílic, tio. Joder. I la tortuga europea, també. Oye, una pregunta. Ja. ¿Vosotros creieu que la guerra aquesta d'Ucraïna i Rússia a una àvia mitja d'Espanya li importa ni que sigui una mica més que tot el marujeo que hi ha hagut al PP? És No. que jo crec que no, eh? És que jo crec que deu estar més No. preocupat per això. Sí, està Bueno, jo crec que preocupada sí, per un perquè país. a les notícies només parlen del PP i ara literalment ja Bueno, no parla és ningú. increïble perquè aquesta Han setmana tapat el- no han parlat ni una puta vegada del Covid. Per O això. sigui, Ja, també. És increïble. Que no... És que ja no hi ha Covid, ja no hi ha increïble, ja Covid. no Ara hi hi ha ha Covid. guerra. Ara hi ha guerra i el Que Covid. sortim També- d'una crisi i... tot. També et diré que agraeixo molt a la Rússia per haver donat un altre tema de conversació que no sigui el puto Covid, eh? La mare que em va parir. s'agradece. Joder, cabron. I li desagraeixo al PP perquè, home, ja cansava, el puto marujeo aquest. Però si era la meva sèrie preferida, No, però- està superenganxat. Sí, tio, però- Era el millor culebrón de la Lo història. del PP, que ara se'n va al Casado, Però però... molta gent li diu fracassado. Sí, però... És que graciós. Escolta, Però- No, però molta gent no, li diu però així. podem Però emmarcar una el cosa comentari? Sí, em marqué un comentari, però el Casado l'han fet fora per muntar tot el pollo aquest que ha muntat amb la Ayuso, però que ara s'ha demostrat que el que va dir el Casado sobre la Ayuso era veritat. Ja. Que, no va dir que el germà de la Ayuso Por la cara. No, sí, per la puta Per cara, fer intermediari. per fer intermediari de la venda de mascaretes s'havia cobrat 50.000 euros de comissió. Però si no és Però també il·legal... li van donar No, 2 no. milions d'euros per la sí, cara. Sí, però que havia cobrat 500.000 per la cara i la Ayuso va sortir i va dir no, eren només 200.000. Vale, un moment. I ara s'ha demostrat que no. Puc que era- destensar el tema perquè realment el del PP ens la pela a tots, Destensar, no? si no és Bueno, que tens. destensar o jo què sé, o transicionar a una altra cosa, que em flipareu, eh? Notícia d'aquesta setmana, que he trobat aquesta setmana, no és d'aquesta setmana.
que parla de la història d'un os. D'un os o os? Os. És xac de... Os. Català quan li interessa, no? Os! shit. Dios! És amb accent tancat. Os. És el... Os. No, Accent és os. tancat. El, M'he tregat és l'os. os. l'os del que M'he estem tregat parlant és Hank the Tank. No. És os? Os. Os? Tancat. És animal, sí. Os. Vale. Vale, doncs aquest os, bueno, és un os dels Estats Units que té una història peculiar i em va fer molta gràcia i m'agradaria, bueno, pues comentar-la. Resulta que als Estats Units tenen un os dissecat, ara mateix no sé on es troba a algun lloc de por ahí, als Estats Units. T'has informat bé. Bueno, és que m'ho vaig dir, però no me'n recordo. Escolta, no és rellevant, això ens la pela. Una pregunta, de veritat. Puc dir la notícia, No, m'ha fet tio? gràcia. m'ha fet No, gràcia. però ho expliques després, Vale, és vale. que... Digues, tio, però Vale, si no, escoltant, pues- però és que tries... Sembles... Pues si us estic dient, Vale, vale, vale. pues, escolta, et dic, Digues. l'os està en un lloc dels Estats És Units que sembla dissecat. tartamut, I a digues tu, mitja hora d'explicar. i a tu t'importa on està dissecat. Escolta, a tu És que ho t'importa on estigueu està veient a enterrat el teu YouTube, avi? poseu 1.25, sisplau, per anar De veritat, eh? O 1.75, perquè és que s'està fent etern, això, m'estic dormint jo. Vinga. Vale, bueno, ja Aviam, recorda aquest minut, talla'l. La mare que et va parir. Vale, aquest os era un os tranquil de les muntanyes de Estats Units. I bueno, un dia qualsevol, un pagès va sentir un pum, una hòstia forta. Llavors va sortir fora, va mirar i hi havia un pilot d'avió que s'havia estampat. I va dir, hòstia, un pilot d'avió que s'ha estampat aquí, que raro, no? I llavors resulta que investigant era un pilot d'un avió narcotraficant. Llavors tenia una càrrega de droga i l'avió no sé què li va passar, que el tio va saltar de l'avió i no se li va obrir el paracaigudes i es va morir de la hòstia. Llavors el pagès, pues, jo què sé, pues, es va enterar d'això i llavors va alertar per així dir-ho de que havia caigut per allà random per algun lloc un avió amb un carregament de droga home, gran, perquè bueno, si la porten en avió pues portaran grans quantitats, no? Llavors resulta que després de buscar el carregament es van trobar a prop d'un lloc on havia caigut càrrega, un os mort. I van dir, hòstia, què collons, que fa un os mort aquí, just al costat de 40 quilos de cocaïna. Bueno, no sé quants quilos eren. Bueno, resulta que l'os va veure que hi ha el paquet i va dir, hòstia, quina curiositat. Per tant, va anar, es va provar, es va fotre 30 quilos de cocaïna, tenia l'estómac ple, i es va morir, pues, jo què sé, a part de sobredosi, 50 hemorràgies i 1000 merdes que et fa prendre molta cocaïna. I llavors el puto os, claro, devia provar una mica i devia dir, és la hòstia. I va començar a fotre's bum, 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 Va bum. inventar la ruta del bacalao al Clar. segon, o Clar, sigui... llavors, quan es va morir, un pavo va dir, hòstia, que guapo, vaig a fer-li una estàtua i serà l'heroi. I ara el puto os es diu Pablo Escobar o... Literalment es diu així. Sí. Ojito. Pablo Escobar, o també li diuen l'os de la cocaïna o alguna així, o cocaïnoman o el que sigui, i bueno, pues estava exposat en un lloc i el van traslladar a un altre, però bueno, la rellevància és que això, és un os dissecat traslladat d'un lloc a l'altre. No, això no és rellevant. És un os dissecat pues, per sobredosi de cocaïna. Està guapo, la veritat. Bona Molt pensat. gràcia, en realitat. Passado. Els efectes de l'ésser humà en la natura... Daniel Rojo ho hagués aguantat. És veritat. Bueno, ja ho he aguantat, de fet. I Nacho Vidal també ho hauria aguantat com... Ella ha d'aguantar cada dia la tranca que porta. Sí. Vaja, Però ja no grava. ja que parlem de coses dissecades, Com a podem la fer una polla. cosa... podem fer un incís de referència de cultura catalana, perquè no sé si ho sabíeu, però bueno, ho vaig comentar l'altre dia, no sé quants de vosaltres estàu, però que a Banyoles van tindre un home negre dissecat durant 50 anys. I era el negre de Banyoles. Sí, el negre de Banyoles. Un homo sapiens. A mi em van explicar una de pitjor del poble de la meva àvia. A veure... Ojo, al poble de la meva, ojito. Compte que això va... Una Sí, parella l'única cosa que ha Story time. passat... van tenir un fill, I el van dissecar. pitjor encara, Hòstia. i va néixer el fill i semblava ser que tenia síndrome de Down. Hòstia, I el pare em va això. va pillar el fill. I Parla del micro, a veure. I juntament amb gent del poble van matar el fill. Amb un cubell d'aigua. Jo què sé quan van matar, però després li van anar a la Els mare, gossos, a la mare els i li van dir que el que li havia sortit del ventre era un dimoni
i que quan va néixer el dimoni va sortir corrents del dimoni i es va escapar pel camp. I que, clar, que el van intentar atrapar, però que no van poder atrapar el dimoni, que està per allà pel camp de Castella-La Manxa encara rondant. I el pitjor de tot és que s'ho va creure. Però literalment el poble de Teàvia és Gàtaca, És l'eugenèsia, o sigui, allà es perfeccionarà la raça humana. Castilla-La Manxa. Surts amb un dit de menys, a tomar per culo. Sí. Clar, allà la raça humana evoluciona. No, cuidao. Defectuós. Tenia un dit menys, el del peu, el menyique. Teòricament és inútil. Bueno. No m'ho crec. Sí. Això Com pot ser? Tenir No. un dit menys és pitjor que tenir un dit més. és Perquè... impossible. Si tu poguessis tenir 6 dits, no em molaria? Bueno, a veure, si tots els altres éssers humans ho tinguessin, també. No, però el sol no. que diuen, o sigui, sí, és de les coses més inútils que tenim al cos és el dit petit del peu i que diuen que I a l'apèndice. a l'evolució, durant l'evolució, serà una de les coses que anirem perdent. I la pròstata. Però si l'evolució ja no existeix. Cada vegada serà més... Per què no existeix l'evolució? Per què no existeix? Perquè Ets un ja- negacionista de l'evolució? Perquè ja no es mor ningú per estar menys adaptat al medi. L'evolució funciona així. Ja, però si el cos s'ha No, però d'adaptar estem al medi, evolucionant ara, però socialment. si el cos I què s'ha té a veure d'adaptar això? al medi, Quin medi? Però si el medi l'adaptem nosaltres a les nostres necessitats avui en dia. sí, però Avui no es mor i el, ningú. i el cos què sap? Tu i jo hauríem d'estar morts, i els ou, perquè estem ciegos. Ens hauríem d'haver mort perquè ens Ok. ataca un os i no el veiem. Però ara A tu portem t'ha intentat ulleres... atacar un os i l'has esquivat per les ulleres? Sí. No, perquè vivim en una ciutat ara, també. Què m'estàs dient? Escolta, t'he sentit el que dic o no No t'he sentit. Sí, Sí, que- sí, que- sí, que- ja, que- si visquéssim que no amb la evolucionem. natura, continuarem evolucionant perquè el gen que té la miopia desapareixeria, perquè els miopes es moririen i no es reproduirien. Uli, quina és la frase de l'evolució? Vivim en una societat. Evolucionar Exactament. no vol dir millorar, tu sempre estàs mutant. Clar, És com els Pokémons. Però jo no em Cap a muto millor, cap si- a pitjor, Sí, estàs evolucionant. sí. perquè llavors és involucionar. No, bueno, Socialment pot es pot ser. veure. si és una Socialment, evolució. vale, però ja Clar. estàs posant una... ja és subjectiu. Però tu, evolució és mutacions aleatòries que produeix el teu cos. Però que millorem, Gens aleatoris. si no és Però una involució. Tu no creus que es pot millorar l'ésser humà perquè sigui millor Home, i s'adapti millor? Ho podem fer artificialment. Podem posar un Però naturalment, pene robòtico. però naturalment ja ho faràs tu, no? Com? Amb l'evolució humana, que és molt més Però, lenta. Què passa així perquè sí, l'evolució humana? Una cosa, Bueno, ets passa negacionista? T'he d'explicar l'evolució humana? No, l'evolució humana funciona perquè hi ha una mutació que et fa sobreviure i a l'altra no. I llavors, No. com sobreviuen més de les mutacions, doncs... Sí, però no. evolució és mutacions. Però viure més còmode en un medi o viure menys còmode depèn de les mutacions, no? Què dius tu? Per Clar, tant, però és que el medi l'adaptem a nosaltres. per tant, si jo un Ara. dia neixo amb 3 potes, que de fet ja ho vaig fer però no vull parlar d'aquest tema, Vale. vale, neixo amb 3 potes i de cop soc Jesucrist perquè m'adapto molt millor tot i que jo sóc el raro, els altres són normals. Potser al llarg del temps la gent amb 3 potes es desenvoluparà millor Com? en aquest... Si tu neixes amb 3 potes, es reproduiràs, però és que els de 2 potes es reproduiran de la mateixa manera que tu. I ens continuaran Però havent perquè l'evolució és superlenta. És superlenta. Home, clar. Llavors, si un de 3 potes li va bé, doncs ok, a un li haurà anat bé. Però després, si torna a sortir un altre i un altre i espontanis, Però doncs com li potser pot sí que... anar millor un de 3 potes si a un paralític li va igual de bé que a una persona amb 2 potes? Els paralítics no desapareixeran. A veure, això que has dit Els paralítics no té no sentit. és però genètic, bueno. crec. Bueno, No, però sí que és veritat. la- No, però hi ha la malaltats osteomosis, malaltats no sé què, hereditàries. que et Que ara deixen... les... La del Hopkins. El Hawkins és un virus. Joder, pues Sí, alguna t'acabes enfermetat... Com es diu? El Hawkins tio. de L, Lo del Sí, és un JF... virus. Com es diu lo del Michael J. Fox? Parkinson. Parkinson? No, però Els el de Michael J. Parkinson Fox ja crec que té L, també. Joder! Vale, No, no, però una enfermetat hereditària que és Vale. terminal. Vale, pues la gent s'hauria mort perquè no podria sobreviure i ara com sobreviu pot tenir fills. És igual, l'enanisme no desapareixerà perquè si els que tenen... Els que No, no, són però això sí que és enanos veritat, poden que tenir fills. hi ha persones que per certes condicions pues, no podria... O sigui, No sobreviurien. No sobreviurien. I ara sí, ens estem carregant Clar. l'ésser humà. No, però sí L'estem que deixant ara. Sí. ja ara evolucionem pues, socialment. També. En plan, això estem és una classificant merda. cada 2 per 3 a les persones segons les seves habilitats socials. Però això no és l'evolució humana. O sigui, no és no, l'evolució sí, de Però és que Darwin. és depenent... Ja, no és evolució al final és un canvi. Clar, però de la jo estic societat. parlant de la darwiniana, saps? Neodarwiniana estàs parlant. Per què? Una Quina pregunta, diferència? podem començar amb la primera secció? Estàvem en un debat Sí, interessant. Perquè portem Però- 40 minuts... És que de veritat... Divagant. No, nosaltres, a la nostra escaleta, no sé quants minuts posava al principi, Va, ens 10 hem patat minuts, 40 El minuts. Petron no s'ha preparat res, jo m'he preparat una frase, el Willy té una Vinga, cosa ja, de toca tu, compte, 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 compte,
Oye, que vaig... Sabeu que m'he hagut de borrar la secció que tenia preparada de l'últim dia? Una de les Gràcies. seccions, tenia dues. Per culpa del cosí del Berro, que Sí, no una ens va polla. avisar. Escolta, Guillem Vega, I- ets un mentider, tio. M'ha passat de moda, la secció. Sí. Bueno, llavors, Jo paper no. tirem la teva secció? Sí, va. La meva és corta, tranquils, com la meva titola. Ai, però... No, bueno, és igual. Puntos d'evolució, que guai, no sé què, no? Vale. Vale, ara. Secció. És que havia d'omplir en aquests Pa'lante. segons, tio. Què sé, tio. Vale, va. Chavales, Ah, però l'has posada? Sí. Ah, claro, ja estàvem parlant T'he mentre... muteado mentre parlava. Vale, vale, Ah, perfecte. germà. Chavales... Va, Digues. Bueno, me foto. secció 1. Ens queixem molt de l'agència tributària espanyola. Jo no m'he queixat mai. Bueno, que... Jo sí. Tu que tens és la graciós. puta boca que no tributes. Bueno, Tu tampoc. jo tampoc. Jo és que no. L'únic que tribut ha sigut el Petram, o sigui... I el Bueno, Pitram s'ha quatre queixat. mesos, I el Pitram s'ha queixat, ja està. Vale, vale. Vinga. Però, bàsicament, que nosaltres realment estem anant a una universitat... Bueno, Gran Connexió nosaltres estem anant a una universitat, no direm qui no va... Bueno, La UAB. A veure, que ja es veu aquí. No soc universitari. el de la Sí. PlayStation. Ja està, és que ja es veu a anilles, tio, nàutiques. I bàsicament que ja sabeu que nosaltres paguem 1.000 euros, 2.000 euros de matrícula, 2.500, jo. 2.500, però que realment la universitat, si la paguéssim tota nosaltres, serien 10.000, 12.000 euros. Però nosaltres fem servir els fons públics i bla bla bla. Aleshores, podríem fer com una valoració setmanal per demostrar a la gent que nosaltres estem anant a la universitat i alguna cosa que haguem après, saps? I així podem aportar Una cosa, coneixement. tu no pots dir això perquè estàs tot el dia jugant amb tu. Vale, però vaig a les classes. I això mateix és com per fer una mini agència tributària de demostrar que nosaltres hem aquesta setmana quantes hores hem anat respecte a les totals que hauríem d'haver anat. Em sembla una iniciativa molt vàlida, No, a mi no em sembla bé, No, perquè No, no, algú per això, li exacte. algú li haurà Willy, fet... tu pensa que haurà t'estan anat veient, una. els que t'estan veient t'estan pagant la matrícula de la universitat. Sí, perquè No, diran, a veure, oh, una cosa, periodisme, una cosa. doncs la traiem del catàleg. Vinga, per començar, ha suspès l'última pràctica. I Vinga, tu soy un també. xivato. A mi no m'han donat Jo la me xivo. nota. A mi no m'han donat. A mi Fa un tampoc, podcast a mi tampoc. i no té llenguatge A mi- radiofònic. Vinga, a tomar por culo. A veure, Vinga. A veure, a mi tampoc me l'han donat. El que passa és que quan vam acabar la pràctica va dir, bueno, els que heu suspès, i va començar a parlar de què passa si Els que heu suspès i t'agafa, una mica més et diu. Els que heu suspès i et dona la volta i no Anava, se't parla anava tu. amb grups de 4 i no tenia per què dir què passava si suspenies la pràctica, però va dir, bueno, si heu suspès, no sé què, no sé què. Llavors... Però Vale, també una sabeu cosa, que no va. tens llenguatge Uli, radiofònic. quantes hores has anat de les que havies d'anar? Vale, un moment abans. En realitat això no passa res perquè la meitat dels vostres impostos s'estan anant en assessors del Perro Sánchez, llavors no passa res, té 200 assessors. Això, pues què? No m'estan pagant la universitat a mi. Per molt que em saltés totes les classes, sortiria... O sigui, continuaria sortint a compte si no tinguéssim tants polítics. Però què estàs dient? Culpa del sistema, no culpa meva. Però una cosa, tu saps on van els impostos? Tu saps? Sí, Però... a la merda, tirats a la basura, van. Per què, Bueno, per què creus que el PP està catalogat com digues a el organització percentatge, criminal? He anat totes les hores menys una hora i mitja. Ah, doncs I quantes- sí, literalment, a tota la setmana quantes hores tenies? 5? Molt. Ah, voleu jugar aquest joc? Mira, dimarts 6 hores, dimecres 6 hores, no t'ho saps ni tu. 6 hores de què? De fer sudoku, serà? De 6 veure hores pel·lis de o... teoria, loco. Sí, de teoria. Seguida, 3 i 3, són dues I classes. aquestes on t'has saltat una hora i mitja, no? No, dimecres 4 hores, Quatre, eh? dijous 5 i divendres vaig fluixet 3 hores. Vale, comptes patis? No tinc pati, què dius? Fas Vaig a periodisme. la universitat, tio. Bueno, perdó, eh? Pati? Fas periodisme, podries tenir pati perfectament, Bueno, sí, eh? però dilluns no vaig, per exemple. Però no vaig no perquè jo no vulgui anar, perquè no tenim classe, no podria anar, per molt que volgués. Un moment, i llavors, un cop tu vas a classe i fas les teves coses de classe, quan tornes a casa, et queda feina pendent. Pues he d'escriure una crònica per dimecres, per exemple. I ho he de fer a De casa. quantes línies? 3, 4... No, No? són entre 4.000 caràcters i 5.600, crec. Hòstia, Però això és- una merda, això és poc, en realitat. Mitja per Viquipèdia, no? A mi m'agrada... Escriure. Com es diu això? Enrotllar-te. Explayar-te. I no em deixen. No et deixen, eh? Vale. Ah, Perquè no tens llenguatge radiofònic. perquè m'estan ensenyant a sintetitzar i jo no vull sintetitzar. Jo, sisplau, profe, em pots Tu vols- deixar utilitzar una puta oració coordinada? Vols avorrir l'oient, no? I després Vale. una altra subordinada. Mira, no sé per què, no queda bé, però vull utilitzar-la i no puc. Bueno. No em deixen. És com Twitter, que té un límit de paraules. Bueno, jódete, jo no vull un límit de paraules. Pues fes Però llavors fiques abro hilo. Abro hilo, más, i continuo en una altra Però li pàgina. poses el PD de les cartes?
Postdata? I per una postdata de 8 pàgines, això. Clar. Annex. I si no s'ho vol llegir, doncs que escolta, que si mare és No, una... però és una putada això, perquè, o sigui, com a periodista, tu t'has d'adequar a un límit de paraules i... Un moment, t'estàs referint a tu mateix com a periodista? No, jo no seré periodista. Vale. I què seràs? I per què Jo- estaràs estudiant periodista? Jo treballaré en un Mendigo. departament de comunicació, una Serà agència de crea- comunicació. Serà En una- editor de videojocs i... on es cobri pasta. I entorn 3D. Imagina't. Bueno, va, Va, Zou, parleu-ne. seguim amb la secció. Que estava Jo dient. crec que he anat de les... No, però què? No diguis el teu Era això, horari, la tio. secció Sí, era això, havia- Ah, la teva secció Sí, no la era teva secció era Només dir la el reflexió. percentatge Sí, és d'hores només que aquesta haurà. reflexió. Pues digues alguna com a mínim, Ah, que no, s'ha après vale. aquesta setmana, no? I el que hem après, sí. Així que cadascú digui una cosa que hem après. Sí. Jo he après que els números són molt complexos. Dios, vaya merda. Literalment, No literalment. surt a compte, no paguem impostos, anem a Andorra. No paguem. No, vale, física ja descartada. Vale, Perfecte. tu. Tu, Piram, també comptes, eh? Sí, a veure, jo lo millor pel Vale. final, no? M'ho penso i us ho dic al final. Jo he après l'estructura de les silicones i bueno, que per què s'utilitzen per fer unes tetes postisses i aquestes merdes, entre altres. Que et pots fer una orella de silicona. Si no tens orella, Em pots fer un pito de silicona. probablement. Sabeu qui sé distingir unes tetes Espera un moment. de que- silicona naturals? Això tu i tothom, coño. Ah, vale, perdó. Si, és un, si té tacte de globus d'aigua, No, és però de no. silicona. Sí. Bueno, Sí, sí. tetes? Bueno. Si té tacte de pell, és una pell, és normal i corrent. No, però amb visualment. cago en Déu. Que he vist un vídeo de la... Com Ah, es amb diu? la llanterna del mòbil. L'Arollit. Que li poses la llanterna del mòbil i si transparent. No, Això es fa, eh? No un joke. Si transparenta és que hi ha silicona, si no... Hòstia. No I sabia. què diu l'Arollit? que les tetes pues, comencen amb una part plana i després es van fent... Es van... I en La quin caïda context? natural. Llavors hi ha les de silicona. No ho sé. Si surten així, és de Dic, no, silicona. mira, Si va. té una caiguda natural... I li tiren al directo. No sé, és que em sortia ja... bueno. De veritat. Vinga, a veure. Jo he après a fer un shooter en Unity. Ni de puta Tio, conya. portes una des de l'any Ni de passat, conya! Però des del literalment- 1943 parlant del Però shooter què aquest mentider. que està fent. És que què mentider. Però a veure, vosaltres... Jo sabré millor el que faig a mi puta casa que vosaltres. No. Albert, cada dia dius que estàs fent un shooter. Uah, el shooter. A veure, que diu un dia és durant... Us ho vaig entregar la setmana que ve i literalment m'estic una nit sense dormir fent el puto joc, saps? Uau, una nit. Sí. Home, però jo aprenc, saps? He de fer el C-Sharp, saps? Bé, També Saps? he après a modelar, no sé, un planetari. un planetari. Sí. Per què? O sigui, a veure, explica això. O en plan, hem modelejat un sistema solar. Com el que fan els nens petits de clavar un escuradell. Sí, bàsicament. Una... Bàsicament he fet això. Hòstia, molt bona, eh? I en Vega, ens pots comentar? Jo he après la diferència entre Real Decreto i Decreto Ley. Vale, bueno, ok. Tinc una assignatura de dret i d'ontologia professional del periodisme. Molt bé. Hòstia, però és interessant. Està bé. És molt l'Adrià? L'Adrià què és? Jo he après les bases de l'assemblador. De Que què? és de llenguatge assemblador. Ah, Bàsicament, que palo, tio. bàsicament, sí, quan n'hi ha uns llenguatges que són de programació. Vale? El llenguatge binari. Vale, que hem de perdre 50 sí, viewers. I després hi ha el llenguatge binari, sí, que és el llenguatge 0 i 1. Pues Això no ens agrada a la entremig LGTB, d'aquests dos No, hi ha un llenguatge que és l'assemblador, que és el que passa de llenguatge a 0 i 1. perfecte. És el llenguatge que fa que el codi que tu escrius l'entengui la màquina. Bueno, llavors d'això podem treure conclusió clara i és que moltes aprèn, gràcies per invertir a la universitat. En canvi, en els cicles formatius ens hauríem de replantejar si realment... A veure, realment el cicle formatiu és privat, o sigui, Això és vosaltres no veritat, pagueu sí, una és puta privat. És merda. privat 100% o no? És privat 100%. Vale, vale. És l'escola pia. Vale, però doncs hi ha tirem secció. Gràcies, agència tributària. Ole! Saludable. A veure, potser la setmana que ve aprenc alguna cosa, saps? No sé. Mira, Hacienda somos todos. puc parlar jo una miqueta? El dimarts me'n vaig al Mobile World Congress. Vale, és la teva secció? No, però... Però Vale, ho vale. diràs a la teva secció. Exacte. Tira la següent. Adri. Tirem secció. Ni idea de qui toca, eh? Palante. Vale. Doncs aquesta setmana, gent, he fet una mini reflexió i és que, a part d'altres coses que han pogut passar, havia pensat que també es podia parlar d'Ucraïna, de Rússia i tal, però és que hi ha hagut una cosa que m'ha incomodat més que això. I és un pensament que se m'ha aparegut i dic, bueno, és
no me'l puc treure al cap. Llavors, resulta que... La pena de pura cara. Però està de conya, tio. Vale, estàvem La discutint. puta estava Discord, sí. Estic fent aquí introducció... Bé, introducció. Llavors, la cosa que més m'incomoda... Bueno, que més m'incomoda, no sé si és la que més, però una de les que més, i que m'incomoda... Bueno, tu saps de què estem parlant? De les guarderies. No, però que era... Que era com la pregunta que fa la profe de... Ens podries dir, explicar la classe? Tio, és Perquè que no s'ubica aquest Perdó. cabró. O sigui... Vale. Bueno, va, pues... Digues, digues. Més que la guerra de Rússia, m'incomoden les guarderies. O sigui, Vaya ara mateix spoiler. m'és igual si comencen a Tenim invadir spoiler, russos pel Pirineu i bueno, ens canvien les cases per, jo què sé, per tipis. M'és igual. Doncs m'incomoda més les guarderies. I és que el fet d'entrar a un lloc on totes les coses són petites, cadires, taules, gots, coberts, plats, tot el que hi ha... Eh? Professores. Que no, crec que és Vale. perquè no és petit. A casa del Pau. Vale. Jo crec que mai No, he no. vist una professora guarderia que superi el metre 50. Sincerament. Bueno. Vale, llavors, la cosa és, no us incomoda entrar en un lloc on està fet per gent que no sou vosaltres, perquè no són les vostres mides. No hi teniu cabuda allà. O sigui, què collons feu a una guarderia? Llavors, imagina't haver d'anar a treballar Vale. cada dia. Imagina't haver d'anar a treballar cada dia en una ciutat de nanos. Perquè, clar, allà també tenen cotxets d'aquells de merda, i tenen de motoretes, i bancs Cases, per Però nens, pitjor encara. i cases, i és que, dios, Haver-te de... O sigui, t'has hagut d'haver preparat durant 4 anys per fer això. també. No, no necessites Educació magisteri. infantil. Per una guarderia, No cal? tu pots No, anar a treballar en una guarderies. guarderia. Ma mare, mentre estudiava per la universitat, treballava en una guarderia. Tu pots anar allà, no passa res. Però si no els has Bueno, clar, d'ensenyar perquè res, són privades, no, també? O sigui, Clar, no és educació obligatòria. Jo. clar, clar, clar. Ah. Bueno, la cosa és Ara, que... ara, per això crec que sí que has de tenir un títol mínim perquè no Ha de siguis ser un un grau violador. o No, algo. no, és un títol de... Ai, però d'esto- això és un psicotècnic. Un Sí, un psicotècnic. Vale, vale. Bueno, doncs resulta que... Si vosaltres heu anat a PortAventura, no?, algun cop? Sí. Doncs sabeu la ciutat aquella petita que hi ha, on els nens van amb els cotxes aquells de merda? No. Que hi ha com una ciutat on està plena de carrers i els nens van amb un cotxe de merda obeint a semàfors superpetits, amb senyals superpetites, i van circulant per aquella ciutat. No em sona aquesta part, on està? Està A Xina. entre Xina i el barri de Sésamo, més o menys. Sí. El barri de Sésamo és a part. Vale, és igual. Bueno, és una... És que és una sensació genèrica que m'incomoda sobre això. Que les coses siguin petites, de que tu no hi has d'estar allà. O sigui, si tu vols anar al lavabo, acabaràs anant al lavabo que, que mereix 10 per 10. Què collons? Què passa? Tu busquis i me deixa mitjar. Bueno, què n'opineu? Què n'opineu vosaltres? Us incomoda igual o no? M'incomoda. A mi m'incomoden els nens. Em posa Però nerviós. sense nens, és igual. Veure coses petites. No, veure- Literalment, que et vegis... Vale, és bo. Però no és veure coses petites, és estar en un espai dissenyat per gent que no és tu, saps? I que els sostres són enormes, però bueno, enormes, clar, per un nen, però les coses són petitetes, saps? Els sostres són perquè càpiga un adult, Com un concert de hip-hop. sí, i a més fa una olor de merda, això no ho he dit. Ai, a veure, no me'n recordar que eres hetero. Era una vergonya. Amb lo cookie que són. Era perquè nosaltres som... No, a mi no blancs, m'incomoda, està però... dissenyat per No t'incomoda? No. Hosti, això a mi m'agrada. Em fa sentir millor amb mi mateix, em puja l'autoestima, veure que soc gran i fort. I El seu somni, el teu somni era barallar-te amb 50 nens. De 9 anys, a veure quants podia matar. Fa 9 anys deuen anar a la guarderia, eh? Mira, no joke, jo anava a un casal d'estiu, i va haver l'últim any, em sembla... Hòstia, havies de fer com demoni, tu. No va per aquí la cosa. Estàvem a la piscina i em van començar a atacar nens petits. Estava al max, Jo ho vaig pot veure, donar. jo vaig veure... Però jo no estava amb vosaltres, jo estava com apartat, però va ser un dia que anàveu a la piscina i vaig veure com pot els ser. nens et saltaven. Però, o potser era un altre dia, Vull dir, a mi em van Bueno, atacar també molts nens saltaven. petits i jo de com els vaig començar a treure, me'ls a empujar, però veient que no els hi fes mal, però atacant. O sigui, defensant-me. I em vaig sentir superbé de... Que gran i fort que sóc. Em puc treure tot... No em poden fer res. Sí. Et puja l'autoestima. Hauríeu de provar de donar-li un cop de puny a algú. Mola moltíssim. I que no es defensi. El poder que et dona de... sèrio? Et trepitjo i no passa res. Què passa? Una cosa... No et pots tornar? M'és igual. Soc fort i tu no. Vale, què passa? No, per aquí es comença el sadomasoquisme, aquestes coses. No, al revés. No, per què no?
Bueno, no sé, que clar, vagi amb algú que sigui sumís, sí. Clar, perquè si tu ets masoquista, és que et peguin a tu. O si ets sadomasoquista, no és que t'agrada pagar tu. Nah, què dius? Sadomasoquista és... Sado és que et peguin. Masoquista és pagar. No, No. No? jo crec que sadomasoquista és el mateix que masoquista, no? Sí. Sado deu ser el queer i aquestes coses. Bueno, potser és un altre nivell. Masoquista potser és que et donin hòsties i l'altre sado és que et punxin, saps? Jo què sé. Això ens ho pot dir el Pitram. Sí, Pitram, a veure. A veure, jo no parlaré de les meves aficions al llit, O sigui, això és per en privat. Saps Sí, que és veritat, tinc la ara que no teoria estava de... mirant- Que... Bueno, és igual, és De igual, que, és igual. de que... No, ara ho dic. No puc dir de veritat perquè no puc. T'ho dic després. Ara no ho puc. Ja sé què anaves a dir. Vale. Ho he pillat. Vale, va, i No, és impossible. última Sí, cosa, última tu no, cosa. Tu no estàs Vam la- per haver-ho pillat. Última cosa. Tu no. Podeu deixar de posar a X persona pel mig sempre que Sí, acabem parlant És que no era per sexe? això. Bueno, va. De veritat, podem parar? Sí. Vale, un moment. Última cosa, i és que amb el tema de la guerra podríem comentar quines pel·lícules de guerra us agraden per la cara. Vinga, va. Hacksaw Bridge. Hacksaw Bridge. Sí. De què va? De què va? Un soldat estatunidenc, la típica, estan en guerra contra Japó i han de defensar un terreny perquè és superimportant estratègicament. I va d'un tio que no vol utilitzar l'arma i es dedica a... O sigui, ell és militar i es dedica a salvar les persones. A salvar els japonesos, tant americans com... Temes de religió, no? Per temes de... Clar, ell és cristià. No, però ja tots són cristians. Només que ell Sí, sí. es negava completament a utilitzar una arma i no la va utilitzar. Llavors era paramèdic, bueno... És paramèdic. Sí, sí, sí. Però clar, no tenia la... no era metge, perquè no estava... Està bé, la veritat. Tu l'has vist? Sí, sí. És molt bo, tu l'has Jo no l'he vist. Però no me'n recordat. Jo diria El francotirador de Clint Eastwood, em va fascinar molt. 1917 i la de Malditos Bastardos. Ah, 1917. A mi, 1900... Jo anava a dir que a mi les Però pel·lícules Malditos de Bastardos. guerra me la porten fluixa. Vale, però és com... I la Mola semi... moltíssim, tio. Està molt bé. És com si et dic, Tarantino. digue'm una pel·lícula de guerra i et dic Doraemon i... contra- Què? Què té? Però si Malditos Però Bastardos està basat en la Segona Guerra Mundial. Està basat, però és més... Home, Matant És Hitler. més xorra. ja... A veure, és més Bueno, a xorrista veure, Tarantino. jo- Hi ha humor, hi Jo ha anava a dir gore, que de les poques pel·lis de guerra que he vist perquè no m'agraden, les úniques que m'han agradat és 1917 per com està gravat i Forrest Gump. Home, Forrest Gump no sé si compta com a guerra, Pot ser Forrest això. Gump és un acte... Mira, A veure, basat té en la guerra. escenes. Del Tom Tant que a Hanks, veure, també. Salvarà el soldado Ryan. Hi ha una part molt... A mi m'agrada molt, Hi ha una part molt guai que no sé si ho sabeu, que hi ha un moment que quan els americans estan com fent un desembarco que estan guanyant els alemanys, hi ha dos moments que dos soldats alemanys... És es el de posen així. Normandia, no? O no? Sí, em sembla que sí. És al principi de la pel·li, no? Sí, no sé si... Bueno, no me'n digues. recordo. Bueno, digues. Segurament. Hi ha que dos com soldats no, alemanys que fan... No sé, parlen en un idioma raro. I que els acaben matant. I tu deus pensar, bueno, són soldats alemanys que s'estan rendint. I en realitat estan parlant amb txec i estan dient no soy alemany, soy checo, no he matado a nadie. Perquè Alemanya va envair la República Txeca i va obligar molts txecs a sortir de les seves cases i a lluitar. Hòstia, està... I els maten... Però una cosa, i tu quan estàs en plan... Vale, estàs enmig de la batalla, per què igualment els fas cas? O sigui, en aquest moment que estàs enmig de la batalla pots escapar-te. Ja, bueno, però... Ah, no. Sí, saps que et pillen per... Clar. Com Per es diu? Vale, Desertació. desertor, però te'n vas a l'altra base i dius, soc txeco. Sí, te la el jugues, teu vale. té uniforme i et Ja, maten. ja, Vale, te la jugues, però ells, en teoria, l'equip enemic... O sigui, El primer que fan, Ja, al algú, veure... algú ho haurà fet, algú ho haurà Algú fet. haurà fet. Però, literalment, Ah. jo estic disparant i veig un amb un uniforme enemic, no em paro a escoltar què diu el disparo. Ja, Home, sí, si t'acostes però- als Bueno, ja, carrers, també- el primer també- que dius també és és el cabron porta un xaleco També, antic, també. d'explosius i es vol immolar. També, però jo què sé, algú s'ho haurà fet. I tu? A mi m'agrada molt la de The Imitation Game, que ja ho vaig dir un dia, que era la de que descodificant la màquina... Ah, sí, La, la la Enigma, no? Sí. El Certijo o alguna cosa. Sí, llavors, bueno, aquesta és No l'he una, vist, la tinc. però les que heu dit m'agrada Sí, molt també sí, sí. 1917 i bueno, no sé si alguna més. Pearl Harbor, heu vist Pearl Harbor? No, Sí, jo sí. o sigui, sé que... La de Jo tampoc. Midway. No me'n recordo. Bueno, és la mateixa, però... Ah, La van traduir aquí com a Pearl Harbor, però realment es diu Midway. Doncs potser sí que l'he vist, És una que quan Japó tira una bomba a una de les bases militars d'Estats Harbor. Units, Al a Pearl port. Harbor, al Puerto. Sí, sí, però era perquè no em recordo... O sigui, sí, el Puerto Pearl Harbor, que està cap a Hawaii, i després als Estats Units, pues, contraatacar amb les dues bombes nuclears. Ah, bé.
O una? Dues. Dues. Tira dues. Sí. Osaka i Hiroshima, Nagasaki. Hiroshima, Nagasaki. Es deien Big Boy i... Sí, i allà fan I els Fat Man. grafit, i a la pel·lícula surten els grafit i... Little Boy i Fat Man. Sí, I l'avió era l'Enola Gay. Mhm. Joder, sabe, El Sí, què? L'avió que va tirar el Fat Guy, Ah. em sembla, es deia Enola Gay. Enola Gay. Sí. No sé què vol dir, Bon avió, però... Jo crec que seria una broma interna. Sí, No la no sé. I l'altre com es deia? Crotolamo. No ho sé. Segurament. No sé. Buah, a mi em molaria estar a les portes aèries, en plan, i posar-li un nom així com supermacabro al meu avió, tipus Crotolamo o alguna cosa així, saps? què és? Crotolamo 1. Una cosa, i parlant de guerra, el capítol de Padre de Família, on el qual Mayer explica la guerra de Vietnam, també és molt recomanable. Fan una broma amb el Fortunate Son de la guerra de Vietnam que fa molta gràcia. Sí? Et fa gràcia, no? No he entès la referència, la veritat, Ja, però està... Jo he entès la referència, està bé. ben tirada. Ai, Buenos Días Vietnam, del Robin Williams, també mola molt. És que la guerra de Vietnam mola, té bones... Una cosa, Sí, si mola estigués en una que- situació de que heu de... La guerra, o sigui, ser militar és obligatori, heu d'existir... I clar, òbviament vosaltres... Imagineu-vos que no voleu matar gent, però òbviament Llavors heu el de Willy en matar. aquell moment es fa periodista. No, jo dic que sóc gay, que segurament no m'accepten. Ja està. És veritat, a l'època de Franco Vale, això però ara hauria no. passat. Bueno, depèn de com, si t'obliguen A a la, la guerra, a potser la sí. Segona ara Guerra sí. Mundial, Ara, els soldats... ara podrien obligar-nos, si Sí. es lia molt i es fa Tercera Guerra Mundial, ens poden Jo obligar. he pensat a marxar A al mi, país. no em poden obligar, A Marroc. en teoria. Jo tinc Pues por no de seria que... un mal destí, De que per em anar. porten a Xina. Jo Jo no us sé porto. si a tu et podrien deportar, de fer fotre fora de... Perquè si Xina és enemic, perquè aniria amb Rússia i nosaltres som Hombre, de no. l'OTAN, No, però Sí. per... ell no té la nacionalitat espanyola, ell és xino. Pot ser un enemic que està O sigui, passant. imagineu la situació en què a mi m'està... Jo que sé, que jo estic a la guerra i em diuen d'anar a fer no sé què, no els entenc. Estaria en un limbo, saps? Sí. Però la de xinesos que havien de tornar i no saben xinès. Ja. O sigui, sí que saben, però clar, tu en aquell moment estàs escoltant bombes darrere i el sargento que pares pensa que... analitzar. Què dice ello? Però el podrien deportar o què creieu? No sé. Jo crec que no. Jo crec El que ser resident... no, i al ser un país Potser et diuen, posa nacionalitat. Doncs has Envien lluitat, al xaval. xino falangista. No, però... Home, òbviament... Al fred. Potser et farien que la nacionalitat aquí. També. Què? Però, vale, imagineu que sou militars, no sé què, i clar, ho comenceu a fer bé em refereixo a... que totes les missions a les que vosaltres heu anat han tingut èxit. Independent de si heu matat molt o no sé què. Però, òbviament, vosaltres no us agrada matar. Pues, clar, tu et comences a convertir en una persona important, i, o sigui, et van ascendint a ser coronel, tal, però tu no ho volies. Com us sentiríeu en aquest moment? En què us sentiríeu bé o us sentiríeu malament? Home, feliç no estaria, però no estaria content d'estar viu encara. Jo ho Crec que tallaria m'acostumaria, des d'un crec. principi, perquè, bueno, els Obligatori. sí, però els militars russos i alemanys, a la Segona Guerra Mundial, tenien un truquillo que, a veure, si no et pillaven, pues estava La bé, puta mare. però si et pillaven et mataven. Llavors era que et disparaves a la mà i no podies disparar, i ja està, és que no té més. I dius, hòstia, m'han disparat, i llavors tenies allà media mano i et deien, bueno, pues El peu també es tu feia has això. de tornar. Sí, però però el problema que hi havia és que si et disparaves a la mà, el gatillo no li podies donar. En canvi, si et dispares al peu, Però tira no el podies gatillo. caminar. Però t'has igual. és vist igual. Stalingrado? Tira el gatillo. Què li passa? No has vist la imatge de Stalingrado a Rússia? No sé, si la desenvolupes l'oració, potser deixa que... La situació a Stalingrado, que era que hi havia tota una frontera de russos en què hi havia tota una fila esperant amb una arma col·locada i tota una fila de gent amb munició. I quan Sí. moria el tio que està disparant, l'agafaven, el tiraven i venia el següent a disparar. Bueno, l'operació en tierra quemada, no? Sí. Sí, dels russos, Jo què sé. que no es poden, que no, d'allà no poden passar, es queden allà i es moren. Ja està. Pues sí, pues mira, si tu dius... És veritat, Va. això era... Bueno, Podem passar a la següent secció, no? Sí, tirem secció Willy. Secció Willy, Hòstia. Vam em haver fa una de mica de posar pal tota ara, la- de fer una mica de performance i... Uf. Que pringat, que pringat. Efectivament, la secció per gent intel·lectualment superior. Vale, ja estàs. Vale, doncs tot això bé, la meva secció... Tens preparat l'àudio, Adri? Bé, me'l preparo. Tranquil, no l'has de posar directament. Tot això bé, és que jo, com sabeu, ara soc mig tuitero. No, Sí? no escric res, però llegeixo molt. Vale? Ets igual que I, jo. de fet, tinc una compte anònima, ningú sap qui soc.
Jo també, eh? Sí, és que és el millor, així puc insultar i ningú, Ah, sap, jo ningú no em pot sé, atacar. jo No, no sí, jo sóc un... Fins que et facin un l'anonimat doxeo. Vale. Bueno, va. I vaig veure un comentari dient... Perquè va sortir un nou tema de no sé què era, de l'Anuel o no sé qui era, un trapero. Y un chaval va a comentar, buah, imagínate ser un niño antes, qué suerte hemos tenido de ser ahora jóvenes porque hay estos temazos, no sé què. I vaig pensar, què collons? Adri, has estat preparat això ja? Està preparadíssim. Hòstia, Vale, un moment. Què? Ja, no, m'ho faig gràcia perquè... Bueno, tu imagina't, ets un jove del segle XVII, és estiu, ningú ha tret el temazo del verano perquè el Bach per escriure un concerto en piano triga 4 mesos, bueno, triga 4 anys. I llavors estàs allà avorrit, no sé què ballar, la posada, per lligar amb les titis, no sé què, estic aquí avorrit amb la peste negra, i de cop ve Vivaldi i treu això. Escolta. Sí, el Caníbal Roco. Es pot ballar tot modern. No preciso estar aquí flipat. És que te veuràs amb... Però això no s'hauria de posar els palquineus, a partir d'ara. Es pot ballar. Palquineus, apunta. Però que tu imagina't que això es pot ballar de... És com si fos un antro gay, això. Bueno, moltíssim. Pues ja està, pues imagina't. Joder, no s'ho passarien bé. Coño, pues estàs aquí entre la reuma i no sé què, però et posen això i tu passes de puta mare. És que sí, estàs de puta mare. Sí. Mardo, Però és que no és un tema de... Uf, em vaig a dormir amb el concerto de Mozart in fa menor. No, cony, és... No. Podríem dir que Vivaldi va inventar les raves? Pues podria ser. Podria o sigui, ser. És que jo, tu... una cosa. Gràcies, tu, Vivaldi. amb xavals posats d'espit, tu els hi poses això a les 5 de la matinada, Sí, després de maquineo, Bueno, mira, i continuen aquí tenim el ballant. Cani Barroco, eh? Clar, el Cani Barroco està una mica editat, però era això. Ja. Era, Vivaldi, tu sí que me... Tu sí que mola. Tu sí que mola, pixa. No, o no. algo así te deja. Digo, con todos los armonios los alegro. Yo sí que me alegro de haber conocido a ese tío. Pues ja està, que Vivaldi era un maquinón, que et treia un musicote i això podria ser el temazo del verano del 1714. Probablement. També et diré, si haguessis fet aquesta secció l'últim dia, el nostre convidat musicòleg podria haver analitzat una mica És veritat? i ens podria haver explicat més a fons sobre això. Sí, no, però- no és una crítica, al revés, sinó que quan torni doncs li podem preguntar al respecte. Ah, que tornarà. Si torna, jo què sé, si ens dona la gana. Albert, aquí controlem I aquesta moció de que torni? Em va caure molt bé, la El veritat. li A va més, molt bé. m'agrada com pensar per organitzar la xupada de huevos. Vale. Vale. Deixa de postar, sisplau, mentre estem al podcast. Llavors, m'ha fet què dius Guillem Vega? Què dius Guillem Vega al respecte? Bueno, això, que l'Invierno de Vivaldi, que és la polla i que és música de rave, de maquineo, i que, pues, que s'ho devien passar de puta mare la gent que tenia 17 anys en aquella època quan Vivaldi va treure això. Tu imagina't, t'ha deixat la xicota, la Maurice. Però fa que la vida sigui més dramàtica. La oi? Mauri. En qualsevol situació, pum, ho accentua més. T'han deixat, veus el teu quadre... És com que es crea la pròpia història de la pel·lícula. Clar, La típica del tio... Però i es posa a mirar per la barraca de fusta on viu, es posa a mirar com cau la pluja. Sí, però a més és més posterior, perquè has de posar cara Que de has de- guapo, has de posar cara de... Has d'actuar, el típic de mirant per la finestra del cotxe. Bueno, Sortint del carruatge. Tens 5 anys, surts de treure les ovelles a pasturar en un, Clar. en un pantanal. Amb I se d'aquests. t'escapa cascos- una i Amb comences cascos a veure com s'escapa. que són Clar, no podien escoltar. Ah, no, sí, tenien un vinilo. tocadiscos. de I l'època, anaven pel carrer amb el... La Con la manivela. Clar. Pues com a, Era el megaboom de l'època. Però com a- saps? però com a Malibu, que anaven els xavals amb el com es diu? El Sí, taló com a, de sí, xaval. casset. en comptes d'això tenien un esclau allà que li Tenien cantava. un casset i anaves donant això. Està guai, està guai. O un esclavo. Ho fem? Ho posem de moda? Tothom hi havia esclavos. Vivaldi d'on era? Home, sempre... Italià, no? Itàlia. Ah, clar, Vivaldi. Des d'Antonio. Era de Venècia, no, de... On era el lloc aquest on hi havia molts artistes? Florència. Florència. Joder, com sap aquest tio? No, era de Venècia, ho has dit bé. Ah, vale. I va morir a Viena. O sigui, ho has fet doblement bé. ¿Cómo estoy últimamente? Joder. Però si has dit Florent... Però primer he dit Viena, després he dit... Venècia. No, era Venècia. I he dit, no, com era el lloc aquest? I era Viena i... És
Això és gràcies al batxillerat, La música que fem al batxillerat. sí. Esto sirve. Sí. Perquè puguis fer un podcast amb els teus amics. Claro, No claro. fem música, Sí, cal recalcar que sí, que no feien música. Ah, No, no. Bueno, però podries fer l'assignatura d'anàlisi musical. Nosaltres no. No, però l'havies de fer per Només l'any. ens vam apuntar 2. Sí, és veritat. Per la... I Institut Obert de Catalunya. Lloc. Ah, Tu, vale. Pitram, tens la intro al Drive? Sí, Un moment, sí, un sí. moment. Puc dir una Està altra al cosa? Drive? Vale. Mira. Que no té, és una mica off-topic, però l'altre dia estava a gestió acadèmica perquè em volia canviar d'assignatura i va passar al Google Street View aquest. Hòstia. Em va fer una foto. Va fer una foto? Estic així, Sortiràs a la UAB? mirant els papers, t'ho prometo. Però, No m'ho i puc què- creure. per No què sé, està dins espera. de la universitat? Dins dels edificis es pot veure. És que em sembla que els vidres potser els posen opacs, Depèn. No, no, en teoria sí. Però això en sortiré. Però Perquè potser estic hi ha allà reflex. amb els papers, hi ha unes xavales així darrere meu, a mi em feia vergonya Ah. posar possés i a més em vaig quedar mirant-los. Van passar 2 cops. Els 2 cops estava jo ja. Google Street View. Molt O bona, sigui, eh? sortiràs Universitat. per davant i per darrere. O sigui, quan jo tiri per davant, et veig des de darrere, i quan tiri per atràs, et veig des de Em veuràs darrere. igual. Ciències de la comunicació, a la part de dalt, on està el pàrquing. Estic allà, Però amb uns ara papers. fan Street View. Ah, no, però no és per dins, és per fora. Per fora. Vale. Doncs hem d'estar alerta d'això perquè... Teniu tenir un membre, famós. Podries haver-te fet un calvo o alguna cosa. Ja, però no el posarien llavors, el censuraria. No, Ja, calvos. però Saps que igualment- paguen a gent, en plan, perquè censuri matrícules i Clar. coses. Sí, però igualment, o sigui, si tu censures un calvo, es segueix veient que és un calvo. Passa que no li veus el cul. Però no es veurà la meva cara, o sigui, només es veurà el meu cul i estarà censurat, llavors no es veurà res Tu meu. li Ja, posaries un però- nom al teu cul. Pues veurà la intenció. Tu li posaries un nom al teu cul. No, sóc jo el meu cul, no és un... Ja, però li dius, te presento a mi. Però és que jo sóc un tot, el meu cos és un ésser la mateix, Loli. sóc jo. Ja, però saps els típics que que posen un nom als seus punys? Sí, però això crec que és per impressionar, Clar, jo crec que te presento... Pots impressionar amb el teu cul, amb Ah. cada nalga. Li pots posar un nom a cada nalga. Bueno, Pitram. Està guapo, Bueno, Vivaldi? Pitram, sí. Està guapo, Vivaldi. Eh, Vale, fi- vale. Ficarem la teva transició, però com no he donat temps de descarregar-la, la fico en el Drive directament, compartir que per pantalla. easter eggs avui. A més, l'he baixat el volum. Hòstia, li ha pues baixat gràcies, el volum. Jo anava a fer advertència, la veritat. Però a saber com l'he baixat. Jo crec que està bé, Està decente. Està fresca? Sí. Jo l'he vist i m'ha Per molat. cert, heu de mirar perquè té easter egg, la intro. Vale, vale. Sí? M'apareixerà aquí i ja. Com la fresca. La tema. No, hi ha un streamer que es diu Fresca. Ah, sí? Sí, Carmen Sandwich. Bueno. No, és que es pilla la penya, no? I pandarina, paracetamol... Mirem en la intro de Pitram. Pitram. Us Jo ja l'he vist. deixo el micro obert per si voleu fer un Vale. comentari. A veure, som fets reals, Sí. Que sembla si entre la setmana... Aquest l'hauríem de Hòstia. pujar, està bé. Aquest l'hauríem de posar, sí. És que tinc pensats com els memes d'aquí 2 setmanes, fins i tot, saps? Molt bé. Cada setmana anirà entorn... I sense streams de l'Orslo. Sí, Com? Pitram personalitat sense tenir streams de l'Oslo? Flipa. Bueno, s'ha hagut de robar la personalitat del podcast, en general, per començar a fer memes. Però bueno, està bé, és un inici. Vinga, l'Adris també ens hi escolta, Que no que s'ha creixeu. Bueno, tu ves parlar, Bueno. igual. Bàsicament, el divendres passat va sortir el joc més esperat i va ser Elden Ring. Jo crec que Però més Cyberpunk, esperat, jo perquè- crec que Cyberpunk El guanyarà. Cyberpunk em puc menjar els putos. I el GTA 6 pillarà l'Elden Ring. I el Red Dead Redemption No 2? et dic què li dirà. Bueno, ara el 3. El 3? Però si no s'han anunciat res, calma-te. Bueno, Però ja ha sortit el 2, ja no... Bueno, però quan va sortir el Red Dead Redemption 2 també hi havia molta expectació, vull dir. Bueno, Va. però que... Bàsicament Elden Ring és dels creadors de Dark Souls, Bloodborne i Sekiro i de l'escriptor de Joc de Trons, l'R. Martin, no es diu? Sí. George R. R. Martin. Foto George de R. R. Martin. Tolkien, sí. Bueno, pues es van ajuntar per fer Elden Ring, que és un joc com un Dark Souls però de món obert i durant la meva secció parlaré en plan de com m'ha encantat i com us el recomano. Però si no te l'has acabat. Bueno, Però coi, he unes jugat hores. 12 hores. Com sé el del Lost que Ark que parlo. deies que t'agradaria. Vale. Jo no en cap moment vaig dir que m'agradaria el Lost Ah, va. Ark, Ja m'ho he patit que flipa. Parlem. A veure, que tinc vida social, saps? O sigui... Que mentider. Que No, en realitat no. Parlem-ne.
Doncs, sincerament, jo crec que Elden Ring és el millor Souls-like que s'ha fet mai. Vale. O sigui, perquè barreja el que és un Dark Souls amb Zelda de Breath of the Wild, saps? I llavors... Zelda de Breath of the Wild és perquè és un món obert. Sí, Sí, bàsicament. i també... No és el primer món obert que han creat, el Zelda. Ja, ja, ja. Era un moment. Vale, vale. Però també la forma de fer les mazmorres... És com els templos del Zelda Breath of the Wild, saps? Ah, també hi ha el mateix... Sí, hi ha com templos i al finalitzar un templo hi ha un jefe i si el mates et dona doncs, una arma I hi ha indicadors del mapa o és com Zelda que o algo així. guiar per... algo Hi ha així? com estàtues por ahí i si les actives et senyala com el camí recte per anar a la mazmorra. O sigui, no és com el Zelda. No, no sé. No, però Vale, vale. bueno, és igual. Tens indicacions. I el bo és que tu tens sempre com la decisió de dir, hòstia, aquest enemic fa pinta de que em rebentarà, potser em surt més rentable tirar cap endavant i deixar-lo enrere. I a més també està molt guai això de que hagi implementat la cabra i anar amb cabra pel mig sí? del món. Sí, avui he matat una mica allí tope de xungo amb la cabra. La veritat Però- és que és molt satisfactori. I pots anar amb cabra i amb què més? Amb cavall amb cabra també, i caminant. Ah, i no pots anar amb cavall? Bueno, el cavall és la cabra. Però si per què vols un cavall si tens una cabra? Jo què sé. És literalment el mateix. Bueno, Juego gallego, eh? No, però cony, si és una muntura, no? Sí, sí. No, però la puta mare. el Li joc. agrada muntar cabres. Però, Sí, també està inspirat, en Espanya. però hi ha limitacions. La cabra no la pots portar en interiors, saps? Perquè si no estaria Ah, molt Però rota. això del Pokémon. Recuerdo las palabras del profesor Oak. Cada cosa a su debido tiempo. Exacte. I si se't mor la cabra, la pots tornar a invocar, però et gasta Pagando una su cura. coste de mana. Exacte. Et gasta una cura, vale. I la dificultat està bastant... És molt alta, la dificultat. O sigui, jo que vinc de jugar a Dark Souls, en plan, m'està costant el meu. I a molta gent, o sigui, als Dark Souls, quan se t'atraganta un boss, tens l'opció de modo fàcil, per dir-ho així, i pots invocar un NPC o un company, vale? Perquè t'ajudi amb el boss. Doncs ara, bàsicament, és essencial invocar perquè si no és que és impossible, en plan de primeres, passar-te un jefe, o sigui que... Però és complicat perquè és complicat o perquè són mecàniques que no estàs acostumat encara? Les dues coses. És complicat perquè el tempo dels moviments, o sigui, per exemple, al Dark Souls 1 els moviments eren com més lents, per dir-ho així, més toscos, i de l'1 al 3 van fer que els moviments fossin més dinàmics, però en l'Elden Ring han barrejat com els dos estils, saps? O sigui, potser el jefe et fa com atacs com superlents i superpredictibles, però I de cop... al milisegon et fot un barrido i ja està. A més, clar, Està bé. també ara, normalment als Dark Souls, els que es podies fer per evitar atacs era defensar-te amb l'escut o rodar per... El parry, no? I també els parris. Però ara han afegit també el salt, que és com super indispensable. Però què és el que passa? Que si vens dels Dark Souls no estàs acostumat al salt Clar, i et clar. puto rebenten. I no sé, o sigui... Llavors potser no és tan difícil, o sí? Home, jo crec que sí, perquè el disseny... I també m'agradaria parlar que el disseny d'enemics i de zones està molt ben cuidat i jo crec que serà un joc que marcarà una generació. I algun defecte? Bueno, he tingut algun bug por ahí. Ah. Com per exemple, vaig fer com un salt i em vaig quedar com a l'aire, així parat, en pose T. I al cap de 2 segons em vaig morir, saps? Ah. Això tots els Mundo Abiertos que treuen Sí. passa. Després van posant parxes i ho arreglen. Clar, clar, clar. Sobretot a les que A l'Horizon no, eh? Sí, Que hi ha gent que l'ha comprat. Està en provar, eh? A Físic, l'Horizon físic. pot passar sí, que sí. algun sí, lloc no sí. estigui Jo, bé, no? quan va sortir el divendres a la 000 estava ja per jugar, saps? O sigui, Vale, Bueno, tu i mig Espanya. bàsicament, Sí, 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 bàsicament. sí. Bueno, mig món, no? Bueno, mig No, món. depèn de la zona horària. Sí. Clar, també. Bueno, A Canàries van triar una hora. Pobre, els hi pots fer spoiler a Canàries. Sí, pot fer Sí, spoiler. sí. Com vas una hora Bueno, avançat. i un altre highlight és que Illo Juan es va crear Canecro. Sí, va fer Hòstia, el personatge va al fer Canecro. personatge. I el va clavar, el Otra cabron. vez. sí, un Ja altre ho va cop, fer, eh? FIFA, no? Ja ho va fer a... Sí, ho va fer al NBA, també. Ah, l'NBA. Sí. Jo crec que l'Illo Juan i el Canecro tenen un rotllo molt raro, Homoeròtic. Sí. Bueno. O sigui, s'han donat un petó en un First Dates de l'Ibai, no? Bueno, Dios, masculinitat fràgil, tio. No som més fent-se un petó. No, literalment gays. Sí. Bueno, ja has acabat de... Sí, que us compréis el Den Ring. I ja està. vale. Les recomanes a tots els nostres espectadors? Definitivament. Si teniu una Play 5 o una Play 4 o una Xbox o un PC que us el tiri, Si mai has jugat No a cap dubteu. videojoc, el recomanes també? sí, és fàcil. Si invoques, el joc és un passeo. Què A veure, dius? Pitram. Sí, Però sí que vas a dir que és tope complicat, que si no l'invoques no te'n passes. exacte, però si invoques es fa més fàcil. I hi ha classes que
jugues amb més avantatge. Com Ah, per ok. exemple, si jugues en classes que van sense màgies, Explica una classe així o senzilla. sigui, en el Dark Souls tu quan comences pots triar classes i pots anar des de caballero, des de mendigo i també pots pillar hechicero i els hechiceros et tiren màgies. Doncs els hechiceros en aquest joc els han potenciat més i es carreguen els enemics de 4 màgies, bàsicament. O sigui que si és el vostre primer cop jugant un Souls i comenceu per Elden Ring, pilleu-vos una amb màgies, que us serà molt fàcil. Però a veure, pensa que hi ha gent que la seva experiència és que ha jugat al Nintendo, el Candy Crush i el Subway Surf. Vull dir, No, doncs que potser no és el aprenguin. millor joc per començar. Que aprenguin. Recomanaries començar pel Zelda i després anar a Elden Ring? Doncs possiblement. No, mira, jo recomanaria començar pel God of War, que és semblant, que també hi ha... És veritat, també hi ha Bueno, bitxos no és grans cap pel tonteria, no mapa, és cap també hi ha tonteria. bosses, també tens la mecànica del parry, el del 2018 ja dic, i tens diferents dificultats, pots anar des de la fàcil a la màxima, i quan superis la màxima és més o menys el nivell d'un Souls-like i ja fas l'Elden Ring. De res, Vale. per solucionar-vos la vida. Next. Està bé, bany d'actualitat. Pues fins aquí el programa avui, no? No, Jo El Bill. la meva secció avui l'hem fet abans, que era lo de parlar de Síria, així que ja l'hem passat així. La Síria. De Síria, coño, clar. L'Ucraïna. de La Rússia. misma mierda. La misma Família. mierda. Què més? Si tot això és tercer Tot món. és- Oye, però una pregunta així per tancar. No us sembla una miqueta xunga la hipocresia de... Ara hi ha la guerra d'Ucraïna, collons, vinga, venim a acollir refugiats, però ara, quan són refugiats de Síria i de Ja. països musulmans, hòstia puta, vinga, va, paguem És una que no són miqueta... europeus, tio. Paguem a Turquia perquè ens els cuidi, no vaya a ser que... Bueno, però 2.000 milions van pagar. Però això és un principi, quin això és un principi. Llavors, anem a veure cap on tira, perquè els refugiats que han sortit ara del país pues no, tampoc seran tants. Bueno, Home, és 200.000, eh? sí, No ho sí. digues. Vale, 200.000 refugiats es compares amb els no sé quants milions que hi havia allà a Turquia. És que hi havia Però sabeu milions. que també han anat molts refugiats a Turquia. Turquia deu ser un país de refugiats. Jo crec que hi ha més població refugiada que no població turca. Tenen molt territori per posar gent. Tu has estat Però si calen Hospitalet? camps de concentració. Bueno, Què? quasi camps de concentració. Home, ja. Sí, bueno, camps de refugiats que al cap de la fi és... Euli, tu has estat a l'hospital. Sí, sí, però... Bueno, Que coi... Hòstia. que... Hospitalet. Així que en realitat té sentit que li donem més bombo a això des d'aquests marcs perquè, o sigui, està passant a Europa, cony, que Sí, estem al i costat, també estem a casa. perquè, vulguis o no, Putin és molt vist com a l'enemigo. Sí, sí, sí. I és, veritat a és veure, collons, és capitalisme contra comunisme. Aquesta guerra... No, hombre, no, què és? hola. A veure, aquesta guerra sí- Està més mort. No, però aquesta guerra, si continua, serà Amèrica-Rússia again. Occident No, contra no Orient. crec. Sí, que Occident jo. contra Orient, bàsicament, però els que... Si es lia, serà perquè Amèrica farà alguna cosa. Jo crec que, o sigui, tindria sentit, la OTAN són les potències occidentals i si Sí. Xina dona suport a Sí, Xina Rússia, acabarà serien segurament. orientals. Jo no li veig molt... O sigui, jo no li veig molt futur a la intervenció d'Amèrica, però pel fet de que... Estats Units, Amèrica segur. Bueno, sí. Estats Units, Anem a perdó. ser respectuosos Sí, sí, sí. amb els altres països No d'Amèrica. li veig molt sentit a la intervenció dels Estats Units perquè són un país que si perden aquesta guerra perden el lideratge mundial i ho perden tot. O sigui, Però si ja veu perdre contra els vietnamites, que eren grangers, que us van fotre una pallissa als Estats Units, que no valeu per res. Literalment. Soc la primera potència del món. Ve un granger i et fot una hòstia i t'has d'escapar del país. Ells el van guanyar com amb trampes del medievo, saps? Pringaos, que... Ui, un forat del terra, no vagi a ser que caigui. Literalment, una trampa del Un forat amb serps. Hòstia, Ja, tio. Hòstia, Ui, serp, unes tu. punxes. Sí, sí, sí. 30 És que anys, s'amagaven en 30 putos anys heu túnels, estat eh, lluitant i us veu haver de fotre el camp, que us van guanyar uns pagesos. A tomar sí, por sí. culo, Estats Units, que no són renco. Està bé, punt Ara. No, però jo el que deia és que és això, que Estats Units podia Visca Vietnam. arribar a ser la primera potència mundial, Xina està super a prop, per no dir que pràcticament ja l'ha guanyat. Xina és primera potència mundial, jo crec. Jo consideraria Segons el coronel aquest que va anar, o el teniente que va anar... El Pedro Baños, no? Pedro Baños, sí. Ah, va dir que... Va dir que jo volia crec veure. que sí, també. I que el que vol aprofitar als Estats Units és no barallar-se a la guerra per aprofitar ara que Rússia està apartada per barallar-se econòmicament contra Es Xina. marcarà la d'Espanya a la Guerra Civil. Sí, sí. Bueno, Bueno, Espanya, la guerra... espera, A la Segona Guerra Mundial. Espanya, que No, va- perquè a sabeu la- que està a mala merda, bàsicament. Això, és que... perquè si s'arriben a ficar jo crec que O desapareix. participarà com a Espanya a la Primera Guerra Mundial de... Bueno, jo us dono aquí subministros i anem Sí, a fer Pues el mateix que Sí, la de fet, segona. Espanya ha enviat Ja- ja- algun de fet ja ho han portaavions fet. o alguna així. Ja ho Crec que ha estan. enviat vaixells al Mar Negre. Però jo tinc una pregunta. El que envien ara de subministraments als països europeus, ho està pagant Ucraïna o li estan donant de franc? No, li donen. Està pagant la Li, Unió li Europea. donen amb comissions. Sí, Unió Europea i merda. Sí, li donen de gratis, però després li diran... Clar, clar, Me després... chupa menos Te'n recordes huevos. aquella Ja. vegada que et vam enviar els Rakuten, tanques? l'empresa de Rakuten ha donat 8 milions de dòlars a Ucraïna. Perfecte. El jefe. Rakuten, que era... té Escolta, molt 8 de- milions
milions de compres 3 dòlars. bocates per persona. Ja, també, però Home, que 8 milions, potser és és un un- bilió de iens bueno, 1.000 milions de iens a Japó. Però potser això és un tanc o un... no? Potser els hi... Bueno, però esto te da más Ah, una PC. també estàvem parlant... Sí. També... Bueno, potser els alquila, o alquilar un tanc. Igual que qui alquila un Alquila- tanc per jugar, pues, però a Ucraïna alquila aquests tancs Oye, per tio, 3 que, dies. que, que És m'han el que els hi bombardejat donarà. el tanc i Però m'ha per- rebentat, que no joder, et puc tornar a però per, alquiler. però per bales i missils balístics Sí, i aquestes bueno. coses et surt... O per... Bueno, et surt, És molt joder. cara la guerra, eh? I Ja, home, ja. Vale, després, l'altra part és que Xina no sé què està fent amb Taiwan, que Ah, també sí. deien que... Aprofita. Estan aprofitant, Sí, sí, estan aprovecha el boom, aprovecha el Hi ha boom. caos mundial. A ver, Taiwan, raga. Però això s'haurien d'esperar a les guerres mundials, que sempre passa, no? Sí, Estan sí, variant sí. no sé què, bueno, jo aprofito i Sí, sí. me'n porto Sí. aquesta antiga colònia que era meva abans. Bueno, Sí. torna cap aquí. Espera, un moment, que us esteu barallant perquè... Gibraltar. Sí, sí. Ataquem els aliats. Amb tots Hòstia, el els... Sàhara, que Marroc Que us també De esteu- està fet, xitxa. a Anglaterra, els els Balcanes, Sí. espereu, Us que esteu vagi cap barallant allà. per la Guerra Freda? Compro Àfrica. És igual. Oh, ja estaria. I ja està. Potser Espanya Sempre diu, passa. guerra mundial, l'ATAM torna a ser Espanya. El imperio donde nunca se pone el sol. I ja Sí, sí, està. sí. És que No, no. Andorra. Espanyita també. Però... Hòstia, és veritat, podríem... I jo crec que Catalunya s'independitza no d'aquestes i torna a muntar els països catalans. En plan, La conquistem corona d'Aragó. Sardenya, Hòstia, és part de... veritat. La corona de... Llavors La Andorra corona d'Aragó. hauria d'estar amb Catalunya, no també? Clar. Si Bueno, fos no- per... No un són país- països catalans, Un eh? país musulmà conqueriria el Vaticà, no? Per què no? Sí, estaria... Està guapo, jo el tindria. Però Està això, guapo. llavors tornaríem a les guerres santes del segle XV, un altre cop, entre protestants, catòlics, musulmans... No, però és que els musulmans tenen, Bolxevics. entre cometes, un govern musulmà i ara mateix no hi ha cap govern cristià, o sí? Quants governs cristians hi ha? El Vaticà. El Vaticà no hi No, està. però... No, és catòlic. Espanya és catòlica. Espanya és No, catòlic, és- però no sí. oficialment. No, és Laica. No, bueno, apostòlica. Sí, en teoria, O com es a la, diu. a la Constitució posa que Espanya és un estat laic, però clar, No, laic no, suposa... És l'altre, és l'altre. Hi ha dues maneres. Laic és que no tens religió oficial. Nosaltres tenim que acceptem totes les religions. Ah. És, un, Bueno. és el terme, però canvia la cosa. Però després hi ha la part de la part de govern més històrica que dona suport a les institucions de l'Església i cristiana només, perquè bueno, amb subvencions i amb diners i tal s'implica per la causa cristiana, no s'implica per altres causes. Llavors, per això es pot dir que Espanya no és un país laic. Llavors, I no molaria que ens tornessin a invadir els Marroc? per què? I tornéssim a l'Àndalus. És que jo vull... És que seria un viatge gratuït a Astúries. No, i jo vull... Astúries, per què? ¿A cuento de qué? Què dius? Quan venim allà a Espanya, Què té a veure Astúries? No Què m'entens. té a veure? Saps És on que- està Astúries? al nord, Llavors? Quan van venir a Espanya van invadir tota Espanya excepte el nord i Astúries era l'única comunitat autònoma I el que no País va Basc ser tampoc, no? Ja, Mai ha País sigut el País invadir. Basc, aquesta zona, Sí. Però no us agrada... És que em fa molta gràcia els... els jihadistes. No, els musulmans així que fan la Guerra Santa, que quan maten a un infidel fan... Que mouen com la llengua... Em fa molta gràcia i m'agradaria fer això, però... Però sense matar ningú, Però tu no ho ets. Sí, però tu no Però si ens conquerissin, ho Ja, ja. podria fer sense que fos racista, saps? Anar Et vols- What the fuck, momento racista, confirmem, eh? Una milleta. Et vols convertir en islam? No, és que és un pal, m'he de circumcisar. I tinc 19 anys, saps? I tens fimosis, Em fa una vale? mica... Em fa una mica... Ja. Si tinc fimosis, m'ho hauré de fer igualment. Ja, ja. Mira, em puc anar traient la preocupació a sobre si em faig musulmà, I la pell de la polla. Bueno, Bueno, un podcast més que acabem parlant de fimosis. Sí, sí, sí. Un altre més i no serà l'últim, eh? No serà. Ja, ja, Al ritme que anem. Bueno, va, ens veiem la setmana que ve amb Quan el més i Peter li millor. doni la gana penjarà el... Bueno, vídeo? a veure. Ara ja tinc el PC sincronitzat. Ara, en teoria... Sí, no, però ens veiem la setmana que ve, al següent podcast, diumenge a les 6. I intentarem començar puntuals, sí, no? Sí. Ah, avui hem començat puntuals, sí. Ai, 5 o Ja 10. haguéssiu d'un- No, eren cas- 5. Vull dir, Això no és puntual, però va. som catalans. intent- I5 és puntual. Intentarem començar puntuals el pròxim dia. Esperem que us Si no, hagi que li diguin a la agradat. Renfe. Què? Que si no, que li diguin a la Renfe. Encara està amb les bromes de Sí, puntualitat. Sí, minuts. encara no... No passa res, no passa Minuts. res. Tira. Vale. Ens veiem la setmana que ve, diumenge a les 6. Tindreu el vídeo a YouTube i ja us anirem informant de cosetes. Potser pengem algun meme per Instagram, seguiu-nos també.
I pues això, estem a Twitch, a YouTube, a Twitter, bueno, Twitter i a estem. Instagram. Tenim Twitter? Sí. Va, pengem el meme a Twitter també, vinga. Twitter no val la pena. Anem a currar-nos una red social com a mínim, que Instagram també la tenim abandonada. Vale, sí, sí, sí. A Tinder. Doncs vinga, va. Correm les dues. El Grindr. Adéu, gent. Dieu adéu. Ei, Daniel Sau, deixa Adéu. d'apostar. Adeu! Adéu. Super.